Hola, bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta jornada sobre ètica, bon govern i contractació pública. Tenim un programa molt interessant. Tenim en el Juli Ponce, professor de la Universitat de Barcelona, i l'Agustí Cerrillo, de la Universitat Oberta de Catalunya, que fan la part de contingut, si voleu, de base d'aquesta jornada sobre ètica, bon govern i contractació pública. Però amb el seu permís, hem volgut afegir una part prèvia, que és la que donaré jo ara a continuació, que serà breu, per recontextualitzar què vol dir això d'ètica, bon govern, contractació pública, sobretot perquè alguns tenim la convicció, o si voleu, la determinació de repensar què vol dir govern, o què vol dir governança, o què volen dir totes aquestes paraules. El que voldria més, insisteixo, més enllà de la part de contingut que el professor Ponce i el professor Cerrillo ens faran sobre aquesta banda d'ètica, de bon govern, de contractació pública, etc., pensar on estem en termes de govern, de governança, i per què aquestes qüestions són bastant més importants del que podrien semblar, més enllà de la part pràctica o de la part de fer les coses bé. Estem en un moment on creiem alguns que estem en una transició de què vol dir govern, de què vol dir governança, de pluralitat d'actors que concorren cada cop més en aquest què és governar i en aquest què és governar-nos, i sobretot en una pluralitat d'objectius de per a què ens governem i què busquem governar. Segurament fa 200 anys governar era tenir un tràmit i que anés bé aquest tràmit, i això vol dir inscriure's en un cens o aconseguir una subvenció, però el que demanem en els governs o l'administració els últims anys va molt més enllà d'aquesta administració napoleònica que fa segles que tenim entre nosaltres, i demanem una intervenció molt més directa, ja no només en l'economia, si voleu, l'economia del benestar o l'estat del benestar de la segona meitat del segle XX, sinó transformar les situacions o transformar els contextos, és a dir, transformar què és aquest món. I aquí és on voldria començar jo la meva intervenció, si voleu, si em permeteu, us comparteixo la meva pantalla amb la idea de... Aquí. Ara. Amb la idea de... Ostres, quan diem governar i quan diem administració... Quin és el model d'estat que tenim al darrere, què estem pensant i cap on anem? La primera, si voleu, aportació, la primera... No sé si esteu veient el PowerPoint, no n'estic segur. Espero que sí. Va, perfecte, moltes gràcies. Ara sé que l'esteu veient. Molt bé, doncs, deia... Abans d'entrar en aquesta matèria de bon govern, és quin és el model d'administració, quin és el model d'estat que tenim al darrere. I, per tant, deixeu-me que faci una reflexió sobre quina és la política que tenim al darrere. En l'entorn de la ciència política hi ha aquesta paraula, aquesta tecnopolítica, que més enllà de ser la política que es fa amb tecnologia, i aquí ens n'anem, o el cap se'ns amb les xarxes socials, és... Com aprofitem unes noves infraestructures de presa de decisions col·lectives? Per tant, no estem parlant només de tecnologia, sinó de quines relacions tenim entre les persones, de quina relació tenim amb la informació, quina relació tenim amb les comunicacions, com, de la mateixa manera que hem tingut una relació amb la natura diferent a través de la revolució industrial, tenim ara una relació diferent amb les relacions socials gràcies a una revolució digital. I el que diu aquesta tecnopolítica és que... el sistema passa a ser una cosa que abans era exògena, a ser una cosa endògena. Les relacions humanes, pel sol fet de relacionar-nos i mediar una tecnologia tan, diguem, tan profunda o tan capilar com la digital, fa que les nostres accions canviïn aquest sistema. I aquí la tecnopolítica és... Entrem en una fase on la política no és només la jeràrquica, la política majúscula que se sol dir de dalt a baix, sinó que realment passem d'aquest govern a la governança. Passem de... com hi ha uns actors que només fan política a uns actors que vertebren o articulen totes les decisions col·lectives que es fan conscientment o inconscientment. I com a exemple, si voleu, ens agafem en el Me Too o en el Cuéntalo, que el feminisme va aixecar fa un parell d'anys, amb la idea que una qüestió tan, si voleu, banal com fer una piulada acaba sent un moviment global o té una repercussió global que arrossega encara avui moltes pràctiques de com entenem el feminisme, com entenem l'identitat, com entenem la societat, etcètera, etcètera. És a dir, coses tan, insisteixo, tan banals o tan prosaiques com el sol fet de comunicar o de dir què penses, rellegit
o rearticulat amb la tecnologia, acaba tenint un impacte molt més gran. Aquí el que veiem és que aquestes pràctiques tecnopolítiques o aquesta entrada tan grossa de la tecnologia canviant la manera com ens relacionem, la manera com ens comuniquem, la manera com entenem l'acció col·lectiva, fa que haguem tombat algunes qüestions. La deliberació passa a ser el nou estàndard democràtic. Això és un punt d'inflexió, no vol dir que estiguem aquí de forma massiva, però sí que veiem aquest canvi, aquest punt d'inflexió, on, com a mínim, el fet de posar de manifest que s'ha de deliberar, que s'ha d'informar, que s'ha de negociar amb molts altres actors, que s'ha d'obrir els procediments, obrir les dades, obrir la manera com es prenen les decisions públiques. I mireu, si voleu, els últims 2 anys en la gestió de la pandèmia i com de diferent aquest estat fa encara no 10 anys, per no parlar de fa 50 anys. La necessitat d'explicar-se, tenir en compte totes les veus, etc. Insisteixo que això no vol dir que les decisions es preguin sempre participativament, ni molt menys, però sí com la deliberació entra molt fort a l'hora de legitimar i de prendre millors decisions i, sobretot, d'explicar-les i de tenir aquesta concurrència d'actors. Si hi ha deliberació, ha d'haver-hi prèviament una obertura de dades, d'informació, de protocols, de procediments, és aquesta necessitat d'explicar-se tan ex ante, en aquesta part de com prenem les decisions i com articulem o com fem negociació amb altres actors, com en l'ex post, és a dir, com fem aquest retiment de comptes i com després expliquem les decisions que hem pres. Insisteixo que el que estic fent no és explicar el que explicaran els companys, el que explicarà el Juli Ponce, l'Agustí Cerrillo, de part més substantiva, sinó com emmarquem aquest bon govern, aquesta anticorrupció, aquesta lluita contra la corrupció, aquesta transparència, aquesta democràcia, aquesta contractació pública, com de diferent es significa avui del que has pogut estar 10 anys i quins són aquests grans canvis. En aquest sentit, de nou, aquests impactes que tenim disminueix molt la intermediació, per tant, de nou, la importància de repensar què vol dir bon govern, què vol dir contractació pública, què vol dir contactar amb altres actors, amb els lobbies, amb els grups d'interès, té un significat molt diferent quan és només un tema de transparència, d'eficàcia o d'anticorrupció, de prevenir la corrupció, o el nepotisme, o el clientelisme, de quan el que estem dient és de com ens governem entre tots i com aquestes pràctiques el que fan és impactar de forma molt més massiva a la presa de decisions col·lectives o distribuïdes que tenim a moltes altres bandes. Sí, aquest és el context on tenim uns actors cada cop més empoderats, que cada cop prenen més decisions polítiques de forma distribuïda, on aquesta negociació, aquesta deliberació, aquesta informació, aquesta obertura és cada cop més pregona i sobretot més determinant, on aquestes accions canvien el dia a dia i canvien el sistema, i deixeu-me insistir en com aquest sistema passa de ser una cosa exògena, externa, que ens ve donada i que no s'hi pot actuar, i passa a ser una cosa endògena, on les nostres accions de cada dia afecten aquest sistema, i torno a posar els exemples del feminisme, poso els exemples de la gestió de la Covid, o tot el que hi ha al voltant del gran debat sobre l'habitatge, sobre els desnonaments, la gentrificació, etc. Com les pràctiques diàries de molts actors, no només de les administracions, canvien el panorama pràcticament a diari. Si el que hem de fer és, no sé si una de dos, o acomodar l'Estat a aquestes tensions, aquestes negociacions, o al revés, mirar d'aprofitar que l'Estat no només s'adapti, sinó que afavoreixi aquestes noves pràctiques que són col·lectives, que no són dirigides per uns pocs poders, com hauria de ser aquest nou Estat? El que s'està començant a teoritzar, no? Jo crec que comença a haver-hi algunes pràctiques i després acabarem amb aquesta part de les pràctiques, és com fem que l'Estat, aquesta administració napoleònica que té 200 anys, en el millor dels casos, en alguns casos en té 300 o 400, les pràctiques o les maneres d'organitzar l'Estat, com fem que aquests estats, aquestes democràcies liberals, aprofiten aquestes sinergies de la plataforma, de la xarxa, d'aquestes economies de xarxa que possibilita la societat digital, a diferència de les economies d'escala o de les jerarquies que funcionen tan bé en una economia industrial, i com fem que aquest estat es beneficiï d'aquestes mateixes pràctiques que altres grans actors, i aquí podríem parlar doncs, de les grans plataformes tecnològiques o les grans plataformes econòmiques o financeres que ja estan fent doncs, els últims 10, 20, 30 anys, sobretot a partir del començament del segle XXI, com podríem fer que l'Estat, per una banda, s'acomodés a això, un moment on està molt qüestionat perquè té pràctiques ancestrals, si voleu, i sobretot com aquest Estat aprofita per reinventar-se, per recuperar una part de sobirania que li ha estat manllevada
per aquestes pràctiques globals, per aquestes organitzacions privades globals o transnacionals que en molts casos ofereixen serveis d'estat, identitat, sobirania, socialització, en molts casos fins i tot territorialitat, espais de, o si voleu, de moneda. O sigui, tenim ara mateix una oferta de serveis que abans només oferien els estats i que ara s'estan oferint de forma privada a molts àmbits. La manera que alguns estan o estem teoritzant aquesta qüestió és, ostres, podem aconseguir que l'Estat funcioni, com funcionen aquestes grans corporacions privades, com una plataforma, és a dir, aquesta deliberació, aquesta possibilitat de fer concórrer actors, que aquestes decisions siguin més distribuïdes i no tan verticalitzades com en aquesta administració ancestral, com podríem fer que l'Estat aprofités aquest gran poder distribuït que té doncs, la societat civil organitzada, el sector privat, les universitats, etc., perquè aquesta governança sigui molt més distribuïda però al mateix temps treballi en un mateix sentit. I aquí és on apareix aquesta idea de l'Estat com a plataforma d'espai que ha estat que més que prendre decisions directament, que també articula o vertebra o facilita o dinamitza que hi hagi molts altres espais que també treballin en aquest sentit. Si voleu un exemple és l'Estat com a jerarca o com a ens unidireccional seria obligar a la gent a parlar la llengua d'una manera determinada i perseguir-los si ho fan d'una altra manera, o l'Estat com a plataforma és anem a construir una ortografia, anem a construir una gramàtica, mitjans d'acreditació de coneixement de les llengües, promoció de les llengües en els mitjans de comunicació o a les escoles, i després que cada parlant tingui el seu accent, tingui la seva dialecte, la seva manera de posar-ho en marxa. Dit això, si l'Estat ha de ser aquesta més plataforma que vertebra, que organitza, segurament la governança pública no ha de ser només una administració o no ha de ser aquesta administració napoleònica de dalt a baix que gestiona com un gran arbre amb les seves arrels clavades en el territori tot allò que passa en el seu territori o en el seu imperi napoleònic, sinó que el que hem d'aconseguir és que sigui aquesta plataforma on la gent pot actuar-hi o els altres actors poden actuar-hi. És un ecosistema tecnopolític que vol dir que aprofita la digitalització i aquí és on el bon govern, les noves pràctiques, les noves entrades de les noves tecnologies com l'intel·ligència artificial, el blockchain, etc. En la governança d'aquestes tecnologies també hi tenim molt a dir des de l'administració pública. Ha de poder replicar-se i autoorganitzar-se, és a dir, aquest autopoietic i autoorganitzat vol dir que si s'estableixen bones pràctiques des de l'administració, es poden replicar a altres llocs i no cal arribar-hi directament, es poden escalar, es pot vertebrar a nivell de tot el territori pels diferents nivells de l'administració sense manllevar sobirania a altres nivells, però al mateix temps poder coordinar tots els nivells de l'administració i, sobretot, oferir a diferents actors, espais, aquests instruments de presa de decisions, que són protocols, procediments, a vegades és tecnologia, de vegades és coneixement, de vegades són diners, de vegades són experts, que ajuden, proveint aquestes infraestructures de presa de decisions col·lectives, a articular o a, insisteixo, a distribuir aquesta decisió perquè les decisions siguin col·lectives no només perquè són públiques i es fan des d'un ens públic, sinó són col·lectives perquè ja ha generat aquest consens de l'objectiu com dels valors que ja estem aplicant. Resumint, en aquesta primera part, hem de poder anar d'aquesta jerarquia tradicional cap a un espai més de xarxa, i aquí de nou, el que ens proposaran ara el Juli Ponce i l'Agustí Cerrillo té molt a veure amb com aquestes maneres de fer aquests valors que des de la jerarquia són relativament fàcils d'implementar, com aconseguim que sigui tota la xarxa la que se'ls faci seu, sobretot perquè moltes d'aquestes bones pràctiques depenen d'un canvi cultural molt fort i aquest sí que no es pot fer de dalt a baix, no es pot fer jeràrquicament, sinó que s'ha de fer molt de baix a dalt i ha de fer de forma molt capilar. Llavors, la primera és, ostres, com l'administració pot determinar codis, canals, protocols perquè després s'apropiïn i imprimeixin aquest canvi de cultura, de manera de fer en altres àmbits. I, per altra banda, com no només es determinen aquests codis, sinó com s'implementen de forma efectiva, és a dir, com l'administració identifica els espais que ja no estan només a l'administració, ja no estan només a les institucions, sinó que estan molt sovint a fora. I llavors, com identificats aquests espais i aquests actors, es pot arribar allà i incorporar o implementar o portar-hi capacitacions, formacions, competències, etc. És a dir, totes aquestes qüestions de bon govern,
de l'àmbit de la democràcia, de la cultura, etc. Com aconseguim en aquests espais fer-ho arribar? Segurament, si necessitem un nou model d'estat i necessitem que aquest estat sigui això, més plataforma, més xarxa, molt probablement necessitem una nova administració. Una proposta que podríem fer, i aquesta sí que és cap on estem treballant, sobretot des de l'escola, si em permeteu ara la part de projecció de la nostra pròpia escola, és mirar de repescar o recuperar els grans, si voleu, els grans eixos republicans o de les democràcies liberals, els drets civils, la qualitat institucional i l'emancipació personal, sobretot la part del mig, posant molt d'èmfasi cada cop més en aquesta qualitat institucional i començar a treballar en aquest sentit, tenir cada cop més ciutadans implicats, i aquí tenim totes les pràctiques de participació, de bon govern, de dades obertes, de transparència, de retiment de comptes, de codis ètics, etc. Treballar molt amb els servidors públics, no només en el sentit de capacitar-los com a professionals, sinó com a persones, que puguin tenir aquesta implicació de bon govern, de bon servei, de servei públic, servei col·lectiu, i sobretot, evidentment, el canvi o transformació de les institucions perquè a més també funcionin bé. I aquí hi ha tots aquests eixos que s'han, jo crec que es treballen des de fa ben bé 5 anys, com a mínim, almenys a Catalunya i jo crec que a altres bandes del món, d'aquesta gran incidència en aquesta qüestió primer del govern obert, la següent, les reformes de l'administració, els canvis profunds que ha de tenir l'administració i, per últim, tota la part, si voleu, més tècnica de la política basada en evidències. Jo crec que aquests tres grans eixos portem anys treballant-se, però segurament estem veient una acceleració, no només a Catalunya, sinó a tot el món, de per què ens fa falta debats com el que tenim ara, de bon govern, d'ètica, de contractació, més enllà de perquè funcionin les coses bé i evitar la corrupció o evitar males pràctiques, més enllà d'això, per empènyer aquesta transformació de l'administració que després ens ha de dur a un nou model d'estat i ens ha de dur segurament a tenir o a vetllar perquè aquestes decisions col·lectives o que afecten a tota una societat no es prenguin des dels grans poders privats, sinó que es puguin prendre encara de forma col·legiada entre tots els ciutadans. I aquí, diria que en aquest cas l'èmfasi de la governança pública com a eix central d'una nova articulació de tot el que és el govern. Fins ara la governança pública semblava que era només la gestió pura dels recursos humans, i permeteu que digui això, els recursos humans com si fossin una cosa, però històricament ha estat d'aquesta manera. La governança pública es destina a gestionar diners i treballadors, diguem-ho així, professionals, però poca cosa més, i com cada cop més s'imbrinca o hi ha una visió molt més estratègica d'aquesta governança pública, que ja no és govern només, sinó que és gestionar tots els punts, tots els eixos, tots els espais, tots els instruments, tots els actors que concorren en aquesta presa de decisions col·lectiva. I aquí també veiem com, a poc, aquesta part de la governança, i poso l'altre costat, l'agenda pública, les finances, no poso noms de departaments perquè no va d'això, com cada cop més el que es tracta és, no, insisteixo, no només d'aquesta gestió, sinó de donar suport a les cadenes de valor, a aquestes polítiques sectorials, que cada cop són més importants. Fins ara, el que era important era precisament tot en l'altra banda, de banda de la governança, del protocol, del procediment, vetllar que, insisteixo, els tràmits o els expedients funcionessin de forma fluida i de forma eficient, i semblava que en el temps lliure ens dedicàvem a fer altres coses. La ciutadania demana cap més polítiques sectorials, d'educació, de sanitat, de justícia, etcètera, etcètera, de cultura, i segurament aquesta part de governança pública i l'agenda pública, és a dir, els diners i el talent, són cada cop més rellevants a l'hora de donar aquest recolzament en aquestes polítiques sectorials, perquè les polítiques sectorials demanen aquest suport o aquest recolzament de tot el que és la gran motor de l'administració. Diria que a nivell de persones hem d'anar transitant d'una banda de la gestió d'aquest procediment a la gestió de les persones o del talent, i això comença per repensar quins són aquests treballadors públics, quins perfils, quines funcions han de fer amb un gran canvi, insisteixo, des de finals del segle XX en endavant, el que se li està demanant a l'administració i, per tant, en els seus equips, és una cosa molt diferents, i per tant això comença per repensar qui són aquestes persones, quin model de selecció i quina capacitació tenim. Això demana també per repensar quins són els processos, és a dir, aquests processos que ara dèiem, el procediment, el tràmit, l'expedient, segurament ha de canviar en aquella idea de donar suport a les cadenes clau. Quin canvi organitzatiu necessitem a dintre?
cada cop treballa més per projectes, per objectius, amb avaluacions a l'inici, al mig i al final, i sobretot aquest aprendre a aprendre. Pensar que el que sabem fer avui no ho sabrem fer demà o necessitarem repensar-nos. I aquí faig l'última part de què és el que hauríem d'esperar. No? Segurament potenciar molt la transferència de coneixement, que ha de ser comunitari, no n'hi ha prou en formar, sinó en repensar-nos i sobretot en reinventar-nos constantment. De manera que l'administració, i en consonància amb el que deia abans sobre l'Estat, passi a ser una plataforma d'aprenentatge, una plataforma de recerca, de repensar-nos i sobretot de rearticular aquest ecosistema. Deixeu-me que us posi dos diapositives més sobre com el disseny de les polítiques públiques fins ara l'hem fet d'una forma molt unidireccional o, si voleu, molt seqüencial, on comencem diagnosticant i acabem amb una avaluació. Això ha de seguir sent així, però segurament podem repensar una part d'aquestes polítiques públiques que reverteixin en una reflexió interna de com podem transformar l'administració a través d'això. És a dir, més enllà d'aquest diagnòstic, disseny, implementació i l'avaluació final, com hi ha una mena de meta-reflexió al voltant d'aquestes polítiques públiques que ens permetin repensar les infraestructures, repensar en quins són els mecanismes amb els quals arribem a aquestes polítiques, amb quins actors, amb quins espais, amb quins instruments, i com aquest sistema que donàvem per fet o per donat, com podem transformar-lo. I aquí deixeu-me que us faci una última reflexió sobre el paper de l'escola, però que no és tant de l'escola com del talent de l'administració. Hi ha tres grans àmbits on segurament hem de repensar-nos. Un és com incorporem el talent en tot aquest ecosistema. I deixeu-me que repassi cap enrere. Tenim una nova manera de fer política o administració, que és aquesta tecnopolítica que canvia les relacions de jerarquia cap a les relacions de xarxa. Hem d'acomodar el concepte d'estat a un estat que proveeix uns serveis, a un estat que ajuda a tota la ciutadania s'autogoverni. I això no és poc, eh? Vull dir, no és que es retiri de la vida pública, sinó que al revés, el que fa és entrar-hi molt més, marcant uns codis, unes noves maneres de fer. Això vol dir canviar l'administració d'aquesta manera, de recolzar molt més les polítiques públiques i de repensar-les i articular els actors diferents. I a nivell dels actors que tenim a dins de l'administració, per una banda, com aconseguim que la selecció sigui molt més eficient i molt més integral? O sigui, voleu, com aconseguim que tot el sistema sigui un de sol? Mantenir els diferents nivells de l'administració, els nivells d'autonomia, els diferents actors que tenim, però com aconseguim que hi hagi mobilitat horitzontal, vertical, i que puguin ser intercanviables. I de nou, aquí la importància del que debatem avui, de com això afecta no només a la Generalitat, sinó a tots els actors, i com és un canvi de cultura la qüestió del bon govern, de la contractació pública, de l'ètica, etc. L'altre és com, un cop seleccionem o tenim pres com un gran col·lectiu tota l'administració pública, en el nostre cas de Catalunya, 350.000 persones, com mirem de que hi hagi unes trajectòries professionals que permetin la incorporació de formació, d'aprenentatge, de desenvolupament, i que un cop s'incorpora aquesta persona a la funció pública té un recorregut tan longitudinal com a l'ample, diguem així, de la seva funció. I aquí tenim tota l'estratègia de formació, d'aprenentatge, i especialment per un tema de desenvolupament dels equips, és a dir, com facilitem que, a més d'això d'una selecció en conjunt i d'una coherència a tot el sistema, aconseguim que hi hagi aquesta formació, aquest aprenentatge, però sobretot perquè al final hem de ser capaços, i això és tan col cercle, de que les persones que estan a dintre es reinventen i són capaces de qüestionar allò que està passant a dintre, que són capaços de diagnosticar-se i diagnosticar el propi sistema i són capaces de fer propostes de millora, ja sigui amb recerca, amb innovació, amb desenvolupament, que tinguin espais per fer aquest laboratori de governança pública i poder fer propostes cap endins. Jo ho deixo aquí. Us passarem aquest PowerPoint amb totes aquestes referències. La idea d'aquesta ràpida contextualització que he fet anava per aquí, per convidar-vos a que les paraules que ara ens adreixin al Juli Ponce i l'Agustí Cerrillo, insisteixo, més enllà del contingut que ens portaran, repensar-les en aquest context de transformació, si ho voleu, no urgent, però sí molt necessària, que s'està començant a iniciar des de fa molts anys, però que es voldria accelerar, o que alguns voldríem accelerar-ho en els propers anys o mesos,
i pensar que aquestes qüestions que parlem ara de bon govern no són només una qüestió de millor de bones pràctiques o de pràctiques legals o de fer les coses bé, sinó que són realment impulsores d'un canvi de cultura molt gran que creiem que és, insisteixo, necessari i jo personalment crec que també molt urgent. Jo ho deixaria aquí per la meva banda i li donaria pas primer en el Juli Ponce, catedràtic de dret administratiu de la Universitat de Barcelona i després, més endavant, a l'Agustí Cerrillo, catedràtic de dret administratiu de la Universitat Oberta de Catalunya. Moltes gràcies per estar aquí tots vosaltres i gràcies, Juli i Agustí, també per acompanyar-nos. Tot és teu, Juli. Bon dia a tothom. Molt agraït de poder estar aquí, compartir algunes idees i també escoltar inquietuds i preguntes. I, en fi, ara veurem la metodologia i agraït al director, al doctor Ismael Peña López, per la introducció que ha fet, que jo crec que és molt, molt pertinent. I ara veurem que bastantes coses de les que ha dit, algunes persones li poden semblar, en fi, excessivament abstractes o desconnectades de la realitat, no ho són en absolut. No ho són en absolut i ara ho podrem veure, espero, amb tota claredat. Abans de continuar endavant, començaria per un misteri. A qui no li agraden els misteris? A mi m'encanten els misteris. I tenim un misteri, per començar a contextualitzar la sessió, que és un misteri que va trobar el Tribunal de Comptes Europeu l'any 2013, no fa tant, i el misteri consistia en el següent. Ell va fer una auditoria, va plasmar-ho en l'informe seu d'aquest any i va descobrir que per cada 1.000 metres quadrats de superfície de carretera construïda, si comparava l'estat espanyol i Alemanya, trobava el Tribunal de Comptes que el cost d'aquests 1.000 metres quadrats de superfície de carretera a l'estat espanyol era gairebé el doble que la mateixa construcció a Alemanya. Llavors els senyors i senyores del Tribunal de Comptes van dir, bueno, i això, en fi, com és possible, no? I van començar a pensar, bueno, potser hi ha raons orogràfiques al terreny, i evidentment no, aquestes no eren. Costos laborals, van dir no, tampoc. I llavors, davant d'aquest misteri propi d'aquests programes paranormals de televisió, van dir, bé, al final, que costi el doble, diríem, a l'estat espanyol, té a veure amb el sistema d'adjudicació de les obres a Espanya, les seves característiques pròpies, que és com fer un diagnòstic una mica inespecífic, no? Bé, la sessió d'avui jo crec que ens ajudarà no només a contextualitzar tot el que ha dit el senyor Ismael Peña López, sinó a intentar anar esvaint aquest misteri, el misteri de la contractació d'obra pública, de carreteres en aquest cas, i d'altres contractacions, no? I ho farem a través de dues sessions. Començaré jo i seguirà el col·lega i amic, el professor Agustí Cerrillo. Ell i jo hem parlat prèviament i ens hem distribuït de tal manera que no ens solapem i intentem introduir qüestions d'interès diverses. No? Pel que fa a la meva part, jo faré servir ara una petita presentació, però encara no. Intentaré, des de les idees que ha introduït el director, respondre preguntes molt, diríem, mundanes, no? Com es fa un pla de mesures antifrau o una declaració de conflictes d'interès exigides per l'ordre estatal de 2021, que crec, si vostès estan a l'àmbit de la contractació, coneixeran perfectament, aquesta regulació relativa als fons de la Unió Europea Next Generation, no? Què és això? Què és aquest pla? Què és la declaració? Com es fa? Quin paper ha de tenir en tot aquest procés l'Escola d'Administració Pública, per exemple, i altres organismes, i moltes més coses que anirem veient. Però abans d'entrar-hi, m'han dit que hi ha 400 persones connectades, o almenys 400 persones inscrites, de les quals unes quantes s'han connectat, i de les persones connectades, que aprofito per saludar tothom, doncs ens passa com ens passa a tots els humans, i avui veurem que ser humà és important, no? Doncs que hem de posar rentadores, que hem de treure un gos, que ens ve a fer un repartiment de no sé què, i per tant la nostra capacitat de concentració és limitada. Jo el que faré és, cada 30 minuts aproximadament, m'aturaré uns minuts per poder fer aquestes coses que hem de fer. Podem fer un pacte,
Jo cada 30 minuts o menys m'aturo, fem un cafè, anem al bany, posem la rentadora i a canvi doncs, intentem concentrar-nos durant aquests 25-30 minuts. I aquest és el pacte que jo proposo. Amb aquest sistema és difícil de verificar el pacte, si estiguéssim en persona s'hi podria veure les cares i segurament en podríem parlar més, però aquest és el pacte que jo deixo damunt de la taula. No? Per respectar aquest pacte i perquè no se m'adormin abans de les aturades dels 25-30 minuts, jo els hi proposo un viatge. Un viatge a través, efectivament, del bon govern i de la bona administració i de la contractació, però un viatge que incorporarà, si m'acompanya, no només misteri, aquest misteri del Tribunal de Comptes, sinó també història. Veurem com han funcionat aquests conceptes, no els avorriré gaire. Visitarem altres països, ja ho hem fet amb Alemanya, però veurem altres països, escoltarem a científics com Einstein o Galileo i d'altres, que no sé si sabien molt de contractació pública, però veurem que algunes reflexions tenien molt a veure amb coses que hem vist, manejarem dades empíriques, ja hem començat. Fins i tot anirem a la música i a la literatura per entendre una mica què passa amb la contractació pública i com es pot millorar el funcionament de la contractació pública. Per fer això, en la meva sessió en concret, crec que l'escola fa uns dies els hi ha enviat uns materials, una anàlisi específic de la normativa estatal amb incidència a Catalunya sobre els fons Next Generation. Després la recuperarem, on es parla de tots aquests conceptes que jo he introduït i de com es podrien fer aquests plans, aquestes declaracions, etc. Tenen també un document sobre el concepte de bona administració i bon govern, que forma part d'un capítol d'un manual meu de dret i gestió. Crec que tenen també un article sobre el fracàs de l'estat garant, en tot cas jo ara faré alguna referència. I com els deia, faré servir ara una presentació. No s'amoïnin, relaxin-se, perquè la tindran a la seva disposició si la volen amb posterioritat a la sessió d'avui. Tenim un objectiu, descobrir aquest misteri, tenim una metodologia, tenim uns materials, doncs si m'acompanyen podem entrar ja amb el que ens preocupa aquí, no? Com garantir una bona feina, un bon govern i una bona administració en l'àmbit de la contractació pública. Ara sí que podria fer servir la presentació, potser. Tenim un equip tècnic aquí fantàstic, crec que hem de fer alguna gestió perquè entri, però de seguida entrarem. Bé, com ara veuran a la primera... Gràcies. Com ara veuran a la primera de les meves slides. Miri, l'estructura de la sessió que farem al voltant, com els dic, anem parant fins a les 11:45, i en aquestes aturades que anirem fent per posar la rentadora, passejar el gos, etc., és també perquè vostès vagin pensant quines qüestions els hi preocupen i facin preguntes. No cal esperar al final per fer preguntes, observacions o comentaris o qüestions que jo no he sabut explicar. Aprofitem les parades cada 20-25 minuts per fer-ho, si volen, els hi proposo. L'estructura de la meva sessió tindrà dues parts. La primera part seran unes qüestions generals imprescindibles, referides específicament a contractació i que tenen molt a veure amb el que ha explicat el director en aquests 25 minuts inicials. No? La segona part ja serà directament a recuperar totes aquelles pedretes que hauré deixat en aquesta primera part sobre contractació i fer una anàlisi sistemàtica de les conseqüències que té per la contractació pública aquests conceptes que avui treballarem. En la primera part que s'inicia ara faré un brevíssim recorregut per temes històrics perquè vegin que això fa molts anys que preocupa, no 2, ni 5, ni 10, ni 15, ni 30, ni 40, fa molts anys, però descobrirem què fa en termes històrics i en termes de funcionament dels governs i de les administracions públiques fa poc, podríem dir que uns 25 o 30 anys, que hem estat capaços de tecnificar aquestes idees de bon govern i de bona administració. I veurem com, no? Veurem què ens diu la jurisprudència i la doctrina jurídica en matèria de contractació, però si treballen en altres camps els hi servirà igual,
sobre aquestes qüestions, al qual otorguen una importància cabdal, el director no s'equivocava, es parla d'un canvi de paradigma, això els agrada molt als acadèmics, ens agrada molt, no? És dir, un canvi radical. El director parlava de l'administració napoleònica, aquesta administració del segle XIX, de tall francès, que va influir aquí a l'estat espanyol. Bé, ara estem en una altra cosa, com mostra també les necessitats que tenim ara després de la gran recessió, la pandèmia, etc. Després veurem què és i què no és el bon govern i la bona administració, i parlarem una mica de paraules. Deia un filòsof austríac, un senyor una mica fosc, molt intel·ligent i amb una vida interior una mica complicada, el senyor Wittgenstein, que els límits del llenguatge eren els límits del nostre món. Anem a intentar expandir els límits del nostre món analitzant exactament què vol dir el bon govern, i jo em centraré aquí amb la bona administració, no? Quin és el seu contingut, què porta de nou, més enllà de retòriques. A mi no m'agraden les retòriques, m'encanta la poesia, però ara estem en una escola d'administració pública. Això demà quina aplicació pràctica té ja? I en la segona part veurem i escoltarem també les seves qüestions i inquietuds. Què pot fer el legislador? Això ens queda molt lluny, però en fi. Què pot fer el legislador? Què pot fer el poder executiu, inclòs l'escola d'administració pública? I què poden fer els organismes de control per garantir aquestes idees que jo els hi transmetré? Anem a veure si passa la slide. Sí, ha passat. Molt bé. Qui està en contra del bon govern i de la bona administració? Ningú. Els discursos polítics en els darrers anys s'han omplert de referències al bon govern i a la bona administració, no? És difícil estar en contra d'això, no? És difícil estar en contra de ser feliç, no? Qui no vol ser feliç? Molts d'aquests discursos són pura retòrica, inútil, però sí que recullen una idea que té molts segles d'antiguitat, que és la preocupació perquè les decisions col·lectives siguin adoptades de la millor manera possible per servir les necessitats de les persones. Des de la Grècia clàssica, amb el jurista Soló, fins a, en fi, desenvolupaments actuals, doncs la preocupació per la bona administració i el bon govern ha ocupat a la gent del Renaixement. Aquí veuen els frescos, i algú està a Siena, no? Els frescos del Palazzo del Buon Governo, Palazzo Público, perdó, i els frescos del Bon Governo. Ens ha ocupat també la Corona d'Aragó, amb pragmàtiques sobre la bona administració, també les colònies, excolònies de l'estat espanyol, etcètera, no? Fins i tot la revolució mexicana que va portar la independència del país es va fundar amb l'anomenat crit de Dolores, que es va pronunciar una població dita Dolores, i aquest crit era «mori el mal govern», no? Bé, tot això està molt bé, és fantàstic, però anem a baixar una miqueta això a ras de terra. I hem sigut capaços en els darrers anys, i jo els vull transmetre algunes idees, segurament les coneixen, potser no, que és, una cosa és un crit de mori al mal govern i altra cosa és saber exactament què és el mal govern, què és la bona administració i com es pot mesurar. Un dels científics que ens acompanyarà avui, el senyor Kelvin, deia que allò que no es defineix no es pot mesurar, i allò que no es mesura no es millora, i allò que no es millora es degrada. I efectivament tenim indicacions que provenen de més enllà de Catalunya, en concret d'estudis realitzats per un institut a la Universitat de Göteborg a Suècia, que ens indiquen que es pot mesurar el bon govern Europa, i a més ho han intentat fer per regions, inclòs regions en la terminologia d'aquest institut, inclòs Catalunya. Tenen aquí links que vostès podran continuar si tenen interès. Jo ho resumiré molt ràpidament. Aquí veuen tota Europa. Quan més blau, millor govern i administració. Quan més vermell, pitjor govern i administració. Es poden centrar, si volen, en l'estat espanyol. Això ja els dona una pista. Més cap a vermell, més claret, malament anem. Més blau, millor anem. I si ho passem en termes
concrets, doncs veuran aquí, ens encanten a tots els misteris i els rànquings, no? Veuran aquí un rànquing elaborat pels col·legues acadèmics suecs sobre el bon govern en les comunitats autònomes a Catalunya, no? Jo crec que el millor de les dades és deixar que les dades parlin per si mateixes, no? I situar-nos. Es va fer un primer estudi, crec que en aquest cas era l'any 2017, immediatament se'ns van els ulls inevitablement cap a la que ens interessa, que és Catalunya, que està situada a la taula de la dreta. Aquest estudi es continua fent i el més recent que tenim és un de 2021, veuen aquí també els colors, recordin, més blau millor, més colorejat, més vermellós, pitjor. I ara no deixaré la metodologia, ho poden seguir, jo els hi dono links. Tornem a tenir el rànquing i tornem a veure doncs, des de la comunitat autònoma número 1 fins a la comunitat autònoma número 17. Naturalment, tota metodologia és discutible i s'ha discutit, i millorable, però això ens comença a donar una petita pista. I ens dona una pista de que les coses sempre es poden fer millor, naturalment. I que aquests rànquings, bé, només són un indicador de que ja ho sabíem que es podien fer millor, però ara potser, si ens creiem els col·legues suecs, doncs veiem que hi ha marge per millorar. Hi ha molts més altres estudis sobre la qualitat, ha parlat el director de la qualitat institucional, de la qualitat en la prestació dels serveis públics. Especialistes en aquesta matèria doncs, han arribat a calcular que si milloréssim la qualitat institucional, ara anem a nivell de l'estat espanyol, el producte interior brut de l'estat es podria augmentar en un 16% en 15 anys. Bé, vostès diran, i com saben això? Bé, saben això perquè treballen molt, fan models, evidentment això és una prognosi, podem estar d'acord o no, però també ens donen un indicador de que hi ha marge per millorar notablement. Si ens movem en aquesta primera línia de quantificació, doncs també podem quantificar el contrari del bon govern i de la bona administració, no? Tenim el Eurobaròmetre de la Unió Europea, amb dades interessants que poden llegir tranquil·lament a casa seva quan rebin la presentació, si els interessa, i si no, jo només els hi destaco una, no? Es declara per persones a l'estat espanyol que el 40% dels enquestats varen utilitzar connexions personals, coneixences personals, ja saben, l'amic, el cunyat, que tenien en el sector públic per utilitzar serveis públics en els darrers 12 mesos. I destacaven en aquest sentit, estem enmig d'una pandèmia, l'accés a centres públics de salut. Fins un 35% declaren haver recorregut aquests contactes per poder accedir o obtenir prestacions millors o d'alguna manera que volien en aquest sector. Bé, un indicador també, no? Evidentment, les persones encastades no és tothom, podem discutir-ho, però van caient una darrere d'altra indicadors que ens provenen de molts llocs, no? L'índex de percepció de la corrupció de l'any 21 a nivell estatal s'acaba de presentar fa pocs dies, l'estat espanyol continua baixant llocs, evidentment, el tenen en groc, mirin els països que estan per damunt, bastants, mirin els països que estan al voltant nostre i mirin els països que estan per sota nostre. Marge també per millorar, sempre parlem de percepció naturalment. En l'àmbit de la contractació, igualment, s'estima, això ho va fer la Comissió Nacional del Mercat de la Competència, ha estat discutit, evidentment, i corregit, però bé, hi ha estimacions sobre el que ens costa la mala administració en matèria de contractació. A mi ja m'agradaria que em regalessin una centèsima part d'això, no? És dir, diners que s'estan utilitzant inadequadament a l'any. Hi ha estimacions també de la Unió Europea que ho tenen, ja no de la Comissió Nacional de la Competència abans, ara de la Comissió Nacional del Mercat de la Competència, que també ho xifren en xifres molt altes.
Bé, no discutirem ara, no vindrà d'un euro en aquestes xifres, no? Tot i que en els nostres salaris, que paguen els nostres impostos, sí que ve d'un euro, i de 10, i de 20, i de 30, no? Per l'educació dels nostres fills, etc etc. No? Bé, dades, les poden comprovar vostès si mateixes. L'àmbit de la contractació, també tenim notícies interessants, tindrà a veure amb coses que jo introduiré i acabarà d'explicar el professor Cerrillo, més enllà de dades concretes, casos específics. Aquest és recent, el porto perquè és recent, perquè té a veure amb el tema de les metadades i perquè afecta a un consorci català d'hospitals específicament. No? Bé, tenim moltes més dades i moltes més referències, no acabaria, no? Llibre de Paul Preston, els hi recomano, Un poble traït, un poble traicionado, doncs en el seu pròleg comença parlant precisament del mal govern i de la mala administració des de finals del segle XIX fins ara. No? O tenim indicadors de qualitat institucional del Banc Mundial, on l'estat espanyol es situa molt per sota d'altres països com Gran Bretanya, o Alemanya, o França, o fins i tot Portugal, que ara està de moda per les notícies. No? Tenim mesures de la qualitat normativa, també baixes en referència. Mirin, tenim pistes, no? Si jo anés al metge i em digués és que vostè té els triglicèrides, jo diria repeteixi l'examen perquè ja sabem. Però clar, si m'ensenyés 76 exàmens que digués que el meu colesterol està disparat, potser que hauria de començar a pensar en fer les coses diferents, no? Per fer les coses diferents parlava el director d'un canvi cultural, no? Un canvi cultural, i jo m'atreviria a dir també, un canvi polític és necessari. També, tot i que parlarem ara de tècnica i d'articles de la llei de contractes, aixecar una mica la vista. Aixecar una mica la vista i entendre que aquest canvi cap al bon govern i cap a la bona administració implicarà també tenir en compte, qüestionar, alguns elements que han estat acceptats en el mainstream intel·lectual, polític, de gestió pública, al voltant de la idea de la nova gestió pública i al voltant de la idea, en el món jurídic s'ha utilitzat, de l'estat garant, aquell estat que en base amb aquestes idees de gestió es retira, no?, i deixa el sector privat que actuï, perquè el sector privat es suposa actua millor i és capaç de prestar una millor administració dels recursos i de la gestió dels serveis públics. Bé, totes les dades aquí també tenen pistes, jo els hi proposo l'article, però poden seguir altres, ens porten cap a entendre que els dos sotracs de la gran recessió i de la pandèmia que estem vivint estan demostrant amb dades empíriques que això és un mantra, però que aquest mantra, si es sotmet a anàlisi empíric, no és en absolut sempre cert. Tampoc és que sempre sigui cert, però no és sempre cert. No? I que, per tant, en situacions com aquestes i d'altres, hem de replantejar quin és el paper dels governs i de les administracions públiques i la necessitat de governs i administracions públiques robustes, no anèmiques, que siguin capaces de prestar aquests serveis públics de forma adient. Ho dic perquè tot el que ha explicat el director i el que explicarem aquí el professor Cerrillo i jo mateix està molt bé, però no ens enganyem. Aquí hi ha una macroestructura, no la podem canviar, sens dubte, no és la nostra responsabilitat, però com a ciutadans hem de conèixer dades i hem de reflexionar. Tot això que jo els explicarem està molt bé, però si com en el cas d'un gran municipi de l'àrea metropolitana de Barcelona, qual vaig tenir oportunitat de parlar amb el seu cap de serveis jurídics i em va dir que en els darrers 10 anys havien perdut 300 empleats públics en aquest gran municipi de l'àrea metropolitana de Barcelona, a raó de 30 empleats públics per any. Amb això és impossible impulsar un bon govern i una bona administració, per tant, tot el que estem aquí parlant, avui ens centrarem en contractació, però té a veure amb moltes altres coses, naturalment. Té a veure amb disposar dels recursos, del personal i de la formació necessària, d'aquí la importància de l'escola i altres institucions, per poder desenvolupar una bona administració. Anem a contractes. Abans de fer la primera pausa que els havia promès, estem al fil dels 25 minuts, concentrem-nos en els contractes. Què sabem dels contractes, perdó?
Aquí, si vostès volen aplicar, i jo els hi recomanaria que ho fessin, no només en els fons Next Generation, sinó en general, en l'àmbit de la contractació pública i enfortir la gestió que estan fent i millorar-la, si és possible, tot és millorable, doncs tenen un aliat amb la Oficina Antifrau de Catalunya. En quin sentit? En què si van a la seva pàgina web i trobaran molts materials útils. Tenen allà en obert, jo aquí els hi portaré alguns, i l'oficina doncs, ha sistematitzat alguna cosa que tots podem saber més o menys si hem gestionat i si estem a l'àmbit del sector públic o del sector privat que es relaciona amb el sector públic. No? On són les grans àrees de risc per la mala administració? On hem d'estar especialment curosos en desenvolupar un bon govern i una bona administració? Doncs aquí tenen una miqueta sintetitzades les àrees, tant pel que fa a la preparació, com pel que fa a l'adjudicació, com pel que fa a l'execució del contracte. I algunes idees prèvies, que semblen senzilles, però clar, el repte està en portar-les en el nostre dia a dia. No? En preparació és important tenir en compte això que estan veient a la transparència, no? Evidentment. I sembla bastant evident, però ara veurem que no ho és, i ho veurem amb sentències, inclús, que han controlat casos específics, no? I la importància que té, ara hi tornaré, aquesta fase, que queda una mica oblidada, d'impulsar i preparar el contracte. No? En la licitació, òbviament, també tenim identificades, si vostè treballa en l'àmbit de contractació, ho sabran perfectament, no? I ho tenen bastant clar, i tornarem al llarg de la sessió. No? I en execució, què els hi he de dir? No? A banda de l'ius variandi, de la modificació, hi ha altres àrees on hi ha risc per la bona administració, on hem de ser especialment curosos. Aquesta paraula la aniré repetint al llarg de tot el matí. Curosos. Si li donen un cop d'ull, jo crec que estem situats, ja ho sabíem probablement, si treballen, si s'han inscrit, probablement treballin, si no, doncs això els hi dona una pista. Mirin a l'àmbit de la preparació, el primer àmbit que jo els hi deia, com estan d'acord els especialistes en que aquesta fase, la de preparació, és especialment delicada. Aquí tenen les raons, no? La primera decisió és si contractar o no. Per què hem de donar per suposat que cal contractar? Home, si són partidaris de l'estat garant de la privatització i de la gestió indirecta per sistema, perquè diem que sempre és el millor, cosa que les dades empíriques desmenteixen, doncs ja no fa falta parar-nos a pensar. Però si som, com hem de ser, curosos i manegem les dades empíriques, llavors ens haurem de preguntar en cada cas si cal o no contractar. Primera pregunta, no? I la influència que té aquesta pregunta sobre la resta del procés de contractació. Ho diu l'Oficina Antifrau de Catalunya i em sembla bastant lògic. No? En l'àmbit de la contractació, com en molts altres àmbits, hi ha hagut una tendència en les darreres dècades i una queixa, no?, dels gestors públics, sobretot també dels directius públics, dels electes, no? És que hi ha una criminalització de la gestió pública. Sovint ens trobem amb querelles i ens porten assumptes de gestió pública davant de la jurisdicció penal. No? I és cert que hi ha aquesta tendència, no? Però a banda de queixar-nos per la tendència de les persones que opten per la via penal en defensa dels seus drets, en definitiva és una opció de qui exerceix aquesta defensa dels seus drets, potser ens hauríem de preguntar als gestors públics, sobretot els responsables públics, per què? Per què ha hagut una tendència a criminalitzar? Segurament aquesta sentència del Tribunal Suprem de 2009, cas de mala administració a Port d'Andratx, a les Illes, ens dona una pista. No? I jo ho he posat en negreta. No? Davant de la inoperància dels mecanismes administratius, acudeix al dret penal. Llavors, com a pura lògica, podríem dir, i si reforcéssim els mecanismes i la disciplina administrativa? Això podria evitar, potser, que hi hagués tanta criminalització en l'àmbit penal? Potser és una cosa que deixem damunt de la taula. No? El cert és que, penalment, també hi ha hagut anàlisis empírics a partir de sentències de l'àmbit penal,
Els poden consultar vostès mateixos, mateixes, i tenim dades, no?, sobre el problema de la mala administració en l'àmbit de contractació, no? Vostès poden accedir a aquestes dades i trobar en aquestes sentències, que és la punta de l'iceberg, naturalment, trobem en aquestes sentències referides, entre altres matèries de contractació, quins són els problemes més freqüents, no? I quins són els àmbits on es produeixen penalment els problemes més freqüents i quins són els àmbits territorials on es produeixen els problemes més freqüents. Tornem a tenir dades, les dades estan, només cal tenir-les en compte i analitzar-les. I evidentment, contractació és un àmbit penal rellevant. Torno a la pregunta. Podríem evitar aquesta criminalització a través d'enfortir els mecanismes administratius? Potser. En tot cas, si anem a fer els clàssics, no? Ja ho deia l'il·lustrat Beccaria, que és millor evitar els delictes que castigar-los, no? Per tant, intentem evitar la comissió de supòsits de mala administració, inclús amb rellevància penal, intentem-ho fer a través de diversos mecanismes. Aquesta declaració, i amb això acabaré pràcticament aquests primers 20-25 minuts, aquesta declaració d'un expert en aquests temes sembla, em recordava a mi, un d'aquests poemes japonesos, no sé si són aficionats a la literatura japonesa, em sembla que es diuen haikus, no? Que són molt curts i no s'entenen. No? I el senyor Kaufman ens diu: un no lluita contra la corrupció lluitant contra ella. I un dirà, pues això què vol dir exactament? Doncs vol dir una cosa molt sensata, no? Vol dir que per lluitar contra la corrupció hem de desplegar una sèrie de mecanismes que van molt més enllà dels mecanismes penals. De fet, poden evitar aquests mecanismes penals, no? I per tant necessitem una explosió, com deia el professor Jimeno Feliu, contra la mala administració a la contractació pública. Jo no sé si aquesta explosió s'ha produït exactament, en tot cas ho anirem veient al llarg de la sessió. No? Jo el que dic és que, com deien altres abans que jo, i diran altres després que jo, que el que ens correspon, jo sóc jurista de formació, tot i que m'interessa la gestió pública i gestionat, el que ens interessa és convertir la metafísica en tècnic. Totes aquestes dades que jo els he explicat, tota aquesta lluita contra la corrupció, que no ha de ser lluita contra la corrupció per via penal, sinó de forma preventiva, a través de mecanismes administratius, tot això com ho fem en l'àmbit de la contractació? Ho estem fent? Ho estem fent bé? Podríem fer més? Podríem fer diferent? I és aquí quan entra el concepte precisament de bon govern i de bona administració, que seguidament jo els hi passaré a explicar amb exemples i sentències. I jo faria aquí la primera pausa, segons el meu rellotge són les 11:01, suggeriria parar 5 minuts i jo tornaré a començar a les 11:06. Per tant, tenim 5 minuts per anar al bany, fer un cafè, passejar el gos o obrir la porta al venedor d'Amazon o d'alguna altra empresa. Doncs, fins aquí, vagin pensant. Aquesta primera part no té moltes preguntes, suposo, però en fi, si tenen inquietuds, comentaris, preguntes, a la tornada jo deixaré també la primera part per si volen comentar qualsevol cosa. Gràcies. El que volem és prevenir la mala administració, després veurem què és això, i per prevenir la bona administració, perdó, per prevenir la mala administració, aquí està la gràcia del haiku del senyor Kaufman, el que hem de perseguir és la bona administració. No? Sobre la bona administració, com els dic, ja tenim dècades d'anàlisis, d'estudis, de dades, de sentències, de normativa catalana i no catalana. Aquí veuen, per exemple, un dictamen de la Comissió del Comitè Econòmic i Social Europeu, on veuen una referència al dret a una bona administració, no?, per reforçar la confiança en l'estat de dret, la democràcia i la resistència contra els populismes. Això són paraules grosses que avui no ens hem de centrar. No? Recentment, l'administració de l'Estat, a partir d'una comissió d'experts, ha generat un document, 13 propostes per reformar l'organització de l'Estat, i comença la primera pàgina parlant que s'ha de partir necessàriament d'aquest dret a una bona administració, per obtenir la bona gestió pública.
com un factor determinant de la confiança dels ciutadans. En fi, seria tan llarg, no?, pels juristes que ens escoltin, algun hi haurà, doncs un clàssic del dret administratiu a l'Estat també doncs aposta per aquesta, aposta per primera vegada després de 20 edicions o de 19 edicions, aposta per una nova etapa a partir d'aquesta bona administració. Tothom està entusiasmat amb la bona administració. Clar, el problema és què és la bona administració. Bé, per saber què és la bona administració, farem un haiku, hem de pensar des de fora de la bona administració. Tenim regulacions a tot el món, naturalment, també a Catalunya, de seguida entrarem, a d'altres països, inclús a nivell constitucional. Tenim la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, que com a ciutadans europeus se'ns aplica, naturalment, on es fa referència en aquest article 41, que ja llegiran si volen amb calma, aquest dret a una bona administració dels ciutadans europeus. Per més de ser ciutadans europeus, som ciutadans catalans, el nostre Estatut d'Autonomia vigent ens reconeix el dret a una bona administració, de forma certament abstracta, però aquesta abstracció s'ha anat concretant en altra legislació de contractació i no de contractació. Ara veurem la no de contractació, després veurem la contractació, com la llei de procediment i règim jurídic de l'any 10 o la llei de transparència, accés a la informació i bon govern. Certament les definicions legislatives han fet el que han pogut per intentar, en fi, concretar un concepte que el podem concretar, ara veurem, però que no tenim tradició a casa nostra. Per nosaltres és un concepte, una idea una mica estranya, no? Tot i que els poetes i els escriptors hagin dedicat. Però ara ja no parlem de poesia, parlem, per exemple, de lleis, com els deia, com la llei de transparència, accés a la informació i bon govern, que en diversos títols, ja anem entrant conceptes que anirem veient, doncs parla de la bona administració en referència a molts lobbies, en referència a codis de conducta, cartes de serveis, millora de qualitat normativa, sistema de garanties, la llei es diu de transparència, accés a la informació. Hem prestat molta atenció en la darrera dècada, menys, a qüestions de transparència i accés, però hi ha tot aquí tot un món que ha quedat una miqueta ocult però que no té menor importància. A més, la jurisprudència europea, espanyola, catalana, s'ha ocupat i ja ens ha donat pistes per concretar aquesta idea de bona administració en casos molt concrets. Tant el Tribunal Europeu de Drets Humans, com veuen, com el Tribunal de Justícia de la Unió Europea o el Tribunal Suprem Espanyol, desenes i desenes de sentències, o el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Sala del Contenciós, on també desenes i desenes de sentències ens ha explicat que aquest dret, perquè ho és o marca una nova relació entre l'administració i els ciutadans. Bueno, sí o no, ara veurem. Hi ha, efectivament, abundosa jurisprudència sobre la bona administració en general, com veuen aquí, he agafat un a l'atzar, a la bona administració en general, i la bona administració, fixin el que diu aquesta sentència del Tribunal Suprem Espanyol, la idea de diligència deguda, i la bona administració en concret en l'àmbit dels contractes, que és el que ens interessa a nosaltres especialment. Hi ha, evidentment, més enllà dels contractes, numerosíssimes sentències que afecten a molts camps de l'activitat administrativa. Aquí en tenen des de l'elaboració de reglaments fins a caducitat de procediments, notificacions, responsabilitat. Poden llegir-les. Jo els hi he fet un petit resum. Una recent, de fa poc temps, és aquesta sentència del Tribunal Suprem, fa res, uns mesos, on ja ens donen pistes. Hi ha una base constitucional i legal indiscutible, ja ho sabem, és un deure de l'administració, on la diligència és molt important, la cura, la diligència, és un dret de nosaltres com a ciutadans, abans d'una obligació de l'administració, i així són pistes que ja tenim, resolent un cas concret, molt específic, en què li va donar la raó, per cert, el recurrent. En l'àmbit de Catalunya, he seleccionat una recent també, també fa fer el Tribunal Superior de Justícia, cada vegada més fa esment a la bona administració. En contractació igual.
En contractació tenim numerosíssimes sentències, com la de 13 de febrer de 2001 del Tribunal Suprem Espanyol, o la de 11 de juny, on s'anul·la una adjudicació d'un contracte fent referència a la bona administració, però n'hi ha moltes més que jo els hi estalvio, tant del Tribunal Suprem, 3 de maig de 2007, un ajuntament en què ven una sèrie de parcel·les i ho anul·la perquè suposa una vulneració dels principis de bona administració, o del Tribunal Superior de Justícia, a banda del nostre, no? Sentència de 8 d'abril de 2004, anul·lació d'adjudicació d'un contracte mitjançant concurs per violació del dret a una bona administració, un altre de maig de 2004, en fi, etcètera. La jurisprudència ens ho està dient, i jo crec que és una de les guies que han de tenir en compte com a gestors públics. Se'ns pot paralitzar una política pública, se'ns pot paralitzar el desenvolupament d'una contractació per violació del dret a una bona administració. Perquè el dret administratiu, el dret públic, no només controla limitant l'arbitrarietat dels poders públics, sinó que també ajuda, és una eina, entre moltes altres, ajuda a obtenir millors serveis públics, o hauria d'ajudar a obtenir millors serveis públics. Què és la bona administració? Bé, una primera aproximació és què no és la bona administració. La bona administració no és ni bona governança ni bon govern, tot i que són germans de la mateixa família. La bona governança ens aniria molt lluny, és un concepte que els agrada més als politòlegs i als polítics. No, la bona governança és fantàstic. No? El bon govern, el bon govern està reconegut a la Llei de Transparència, Accés a la Informació i Bon Govern de Catalunya, naturalment. El bon govern té a veure amb l'activitat dels alts càrrecs, és a dir, personal electe i directius públics. I s'aplica en una manera molt similar a la que veurem ara amb referència a la bona administració directament adreçada a l'exercici de funcions administratives. Per tant, tot el que digui sobre bona administració, mutatis mutandi, és dir, aproximadament es pot aplicar el bon govern, tot i que jo em centraré en la bona administració. No és transparència, tot i que la transparència és important per assolir la bona administració, no és participació, no és tampoc ètica pública i integritat, el professor Cerrillo els dirà més coses, jo diré alguna cosa, no és proporcionalitat, un pot ser proporcionat al decidir, però pot administrar malament, no és desviació de poder, tot i que té connexions, té a veure amb la qualitat, però la qualitat és el resultat. Si volem qualitat, hem de desenvolupar una bona administració. Té a veure amb els conflictes d'interès, ara hi entrarem amb els fons Next Generation, però no es defineix la bona administració com només l'absència de conflictes d'interès. I finalment, la bona administració és exactament el contrari de tres conceptes que són els conceptes d'irregularitat, frau i corrupció. Com que són conceptes que la normativa aplicable als fons que venen de Next Generation s'ocupen, ens aturarem un segon després. Llavors, què és la bona administració? Bé, la bona administració ja hem vist el que era, ens ho ha dit la legislació i la jurisprudència, és aquest deure de desenvolupar la potestat de contractació en totes les seves fases amb una diligència deguda i una deguda cura. Això és el significat més específic, més tècnic, que no proporciona cap altre dret ni obligació. I és el contrari, hem dit, de la mala administració, que és doncs, aquesta manca, clar, de diligència i de deguda cura en el desenvolupament de les funcions públiques. No? La mala administració és un macroconcepte, tampoc és molt clàssic en els nostres anàlisis, no? És un macroconcepte que també hauríem de precisar. Què volem dir quan s'administra malament? Bé, que s'administra de forma negligent, concepte d'irregularitat que utilitza el dret de la Unió Europea, que s'administra de forma fraudulenta, concepte de frau propi de la Unió Europea, o que s'administra provocant-se una corrupció, que és una mala administració dolosa, que és el pitjor que pot succeir. I crida molt l'atenció la corrupció, però a mi particularment em preocupa més personalment la negligència que altres fenòmens. Per què? Perquè sabem
que la corrupció a casa nostra, a l'Estat espanyol i a Catalunya, s'ha mesurat per especialistes com Villori o Jiménez, per exemple, que han fet estudis empírics. Sabem que la corrupció a Catalunya i a Espanya, que existeix, evidentment, i s'intenta mesurar, és una corrupció política. És una corrupció que afecta sobretot a electes i als càrrecs, no tant empleats públics. La proporció és de 100 a 1. Per 100 casos que existeixin de corrupció afectarà als càrrecs, mentre un afectarà a empleats públics. S'ha fet estudis a l'àmbit municipal especialment, i això és així. És veritat que la gent, en fi, que no té per què saber aquestes qüestions, no? És fuster o programador o, no ho sé, o torero, doncs no fila tan prim, no? Hi ha corrupció de la gent que treballa a l'administració. Però sabem que la corrupció està limitada a aquests casos, mentre que la negligència està, m'atreveria a dir jo, és més difícil de mesurar, tot i que s'han fet esforços per part, ara anirem veient, doncs està més estesa i està estesa també en l'àmbit de la gestió pública, ja no tant en l'àmbit polític. Concepte d'irregularitat. L'han de conèixer perquè té a veure amb els fons Next Generation i amb l'ordre ministerial de 2021 i amb les instruccions de la Junta Consultiva, les quals farem esment d'aquí uns minuts. No? És una infracció normativa no intencionada. Aquí tenen la definició de l'ordre ministerial de 2021. Podríem dir que és una mala administració, una violació del dret a una bona administració per incúria, per torpesa, per falta de coneixement o de diligència. No dolosa. No és que jo vulgui ser torpe, no és que jo vulgui ser un mal administrador, és que o no en sé més, o sóc una mica indolent, o, en fi, o he comès un error, fins i tot. La corrupció pública, a baix, les definicions són moltes, jo agafo una, però tenim totes una idea, no? Aquí hi ha dol. Jo vull administrar malament en benefici propi directe o indirecte, present o futur. Jo em vull beneficiar, o vull beneficiar un partit polític, o vull beneficiar una empresa privada, perquè quan jo deixi el meu càrrec en el sector públic, doncs es produirà una porta giratòria, per exemple. El frau, tercer concepte, que està en tota aquesta normativa que afecta els fons Next Generation. No? Aquí ho tenen, no? Es produeix també, en fi, una presentació de declaracions o documents falsos, o s'incompleix una obligació de comunicar una informació que s'hauria de fer, o es desvien fons, concepte de frau. No és un concepte propi nostre, en el sentit que aquí s'utilitza per l'àmbit de la Unió Europea. Frau, en fi, ho deixarem aquí, si volen en parlem. Seria més pensat per parts privades que participen en la contractació, però des de la Unió Europea també sembla estendre als responsables públics. Conflicte d'interès, un concepte important. Aquí tenen la definició extreta de l'ordre ministerial que es remet a la regulació de la Unió Europea. Jo crec que no és molt difícil d'entendre. Els detalls poden ser més paliaguts, però no és molt difícil d'entendre. No? Hi ha algun tipus de relació, influència, que pot afectar a la bona administració. Sigui pel motiu que sigui. Pot ser familiar, pot ser política, pot ser econòmica o qualsevol altre. La Unió Europea en això és molt ampli. No? Un conflicte d'interès no vol dir que hi hagi corrupció o frau. És un risc a gestionar per evitar la mala administració i la violació d'aquest dret a una bona administració. No? L'ordre ministerial de 2021, després ja ens hi aturarem, que es refereix a la utilització dels fons Next Generation, com es parla fora també d'aquesta ordre a Catalunya mateix, es parla de diversos tipus de conflictes d'interès. El conflicte d'interès més preocupant és el real, però també tenim un conflicte d'interès potencial, podria haver-hi aquest risc, o un conflicte d'interès aparent.
Sembla que hi ha un risc, però en realitat no hi és aquest risc. No ho sé. El meu cognom, que jo estic gestionant un expedient de contractació, el meu cognom és idèntic al cognom d'una de les persones que es presenten a la licitació o al nom de la raó social d'una societat anònima, no? Però jo no tinc res a veure amb aquestes persones, ni són família meva, etc. Però el nom podria fer, aparentment, fer-nos pensar en un conflicte d'interessos. No existeix, és simplement aparent. Jo els recomano que acudeixin a les fonts que ja tenim. Aquí, per part de la Generalitat de Catalunya, tenen el link, tenen una explicació molt maca, molt visual, sobre el que és un conflicte d'interès. Pels que tinguin informació jurídica, té a veure, en part, amb aquelles categories, no?, que des de molts anys s'han estudiat, no?, l'abstenció, la imparcialitat, l'abstenció, la recusació. Aquesta terminologia és més aliena, però important també, no? I sobretot, no caiguin en la creença de que es produirà un conflicte d'interès només perquè voldrem que es produeixi aquest conflicte d'interès. Jo em limitava a estar explicant els conceptes de irregularitat, recordin, corrupció, frau i aquest concepte important de conflicte d'interès que recuperarem al llarg de tot el matí, com a risc per la bona administració. Si deia que la pròpia Generalitat de Catalunya té aquest diagrama molt interessant, poden clicar, poden, en fi, i sobretot els deia, i aquí crec que m'he interromput, que no creguin que hi ha un conflicte d'interès perquè alguna persona és especialment dolenta i vol estar en un conflicte d'interès. Ja sé que tots ens creiem molt llestos, jo el primer, i no ho som tants. Els conflictes d'interès té molt a veure amb la importància de l'inconscient. Què vull dir amb la importància de l'inconscient? Doncs que ja tenim estudis científics que ens diuen que moltes coses passen pel nostre ment conscient, però moltes més coses passen per la nostra ment inconscient, o com veurem després, per l'anomenat pel Premi Nobel Kahneman, pel sistema número 1 de pensament. Per què els dic això? No, els dic això perquè, per exemple, en matèria de regals, per fer-los un exemple concret, i regals i professió mèdica, no?, inclòs el sector públic, no?, prestació de serveis públics, no?, doncs fa unes setmanes, uns mesos, pocs, La Vanguardia publicava un estudi i deia que els metges a l'estat espanyol eren els que més cobraven de la Unió Europea de farmacèutiques, no? I aquí tota una polèmica que s'esvaït ja, com totes aquestes polèmiques, no?, sobre si és que es cobra poc, és que no es poden assistir als congressos, és que aquesta ajuda és important, i és que jo, encara que sigui metge, fuster o torero, soc tan íntegre que no em pot afectar que em paguin un congrés. És necessari i a mi no m'afecta. No m'afecta en la ment conscient, però m'afecta en la ment inconscient. Això ha estat provat empíricament sobre els efectes que tenen els regals dels laboratoris farmacèutics. I encara que es cregui de bona fe que a mi no m'afecta, a mi m'afecta. Es produeix una dependència psicològica. Per tant, jo crec que hauríem de ser més humils, en el sentit que som humans, començàvem així i acabarem així, i que hi ha uns efectes que és necessari conèixer, per això tenim la ciència, i per tant preveure i evitar. Com evitem els conflictes d'interessos? Els conflictes d'interessos els evitem de moltes maneres. Fixi'ns que els que explicarem jo i el professor Cerrillo en aquest matí necessitaria, no un matí, 45 matins, no és el cas, hi haurà altres formacions, els donem una visió general i ens centrarem en contractació. Aquí tenim totes les eines que s'han anat desenvolupant amb com evitar els conflictes d'interès. No m'interessa ara tant, valgui la redundància, una o dues d'elles, sinó aquesta idea de prevenir, detectar i reaccionar, corregint i perseguint les males administracions que es puguin produir. Sobre la prevenció i la detecció hi ha eines que podem desplegar, algunes les estem desplegant, altres no, no ho sé, això és per la conversa amb vostès també, no? Una és la formació. L'Escola d'Administració Pública està desplegant ara mateix una eina de prevenció dels conflictes d'interès, intentant explicar a través de nosaltres què són, com afecten, però hi ha moltes més, no? Moltes més, jo ara no hi entraré, no? I de reacció igual, hi ha moltes eines, no? Les coneixem, les estem aplicant, tenim dificultats, m'agradaria també saber de part seva com ho veuen, no? Perquè eines, mecanismes, n'hi han,
alguns ja implementats en el nostre ordenament jurídic, altres no, alguns que ja estan aplicant vostès, altres no, ho deixem per després. Per tant, la bona administració no és ni irregularitat, ni frau, ni corrupció, i un risc per la bona administració són els conflictes d'interessos. Ara estem concretant, per tant, el que deia el director de l'escola en la seva introducció, que era molt pertinent. I aquests aspectes, n'hi ha molta feina a fer encara. És la meva opinió, discutible, no la meva opinió aïllada, opinió d'una comunitat de persones, les quals jo respecto i escolto i llegeixo i compartim, hi ha moltes coses a fer. Cal precisar i cal desenvolupar. Cal no només evitar la il·legalitat flagrant de vulnerar l'article 143 de la llei de contractes. És més complexa que això. Administrar bé és més complexa que això. Cal respectar el dret a una bona administració. Dret a una bona administració que implica lluitar preventivament contra la corrupció i la mala administració negligent, aquestes irregularitats. Aquí tenen una fórmula, com les de farmàcies, no? Què és la mala administració? Bé, és el monopoli de l'ús d'un poder, contractar, més l'existència de discrecionalitat, tantes àrees on hi ha marge d'apreciació a la llei de contractes del sector públic, i li restem aquells mecanismes que tinguem o no tinguem de rendició de comptes. Llavors, si aquesta és la fórmula de la botiga, el que hem de fer, naturalment, és injectar, acceptant que existeix aquest monopoli, aquesta discrecionalitat, injectar aquests mecanismes, aquestes tècniques de bona administració. Entenent, naturalment, que van acompanyades de transparència i participació, que són qüestions diferents, i entenent també que allà on existeixi discrecionalitat, i a la contractació en molts casos existeix discrecionalitat, això no vol dir fer qualsevol cosa de qualsevol manera. No, és que després veurem alguns exemples del Tribunal de Contractació també a Catalunya, de casos estranys. No, que així ho hem fet sempre, aquest contracte de serveis ho hem fet sempre així, com que tenim discrecionalitat, i veurem que el tribunal diu, bueno, vostè tindrà discrecionalitat, però l'ha d'exercir bé. Per tant, és que jo tinc discrecionalitat, tinc llibertat d'elecció. No, vostè no té llibertat d'elecció. Vostè té obligació de respectar les obligacions de bona administració. I res del que faci vostè durant la contractació és indiferent en un estat de dret. No? Això és important, no s'entén. I no s'entén especialment per la gent amb responsabilitat dins de la contractació. Tiro cap a dalt. Les persones que prenen decisions estratègiques. No tant la persona que està gestionant l'expedient. Per tant, m'adreço especialment amb això a aquestes persones amb responsabilitats. En definitiva, administrar bé és tot el que veuen en aquesta slide, no? És un dret, és un principi jurídic, és un valor, si volen. Ara no estem en una classe acadèmica. Ha d'haver-hi diligència, s'ha d'evitar els conflictes d'interessos, s'ha de manejar la informació necessària, s'han de tenir en compte els factors rellevants i descartar els irrellevants. Després en parlarem dels biaixos cognitius, per exemple. S'ha de motivar suficientment allò que es fa i la motivació ha de ser no purament formal, sinó congruent amb el que hi ha a l'expedient, amb l'informació disponible. Per tant, la bona administració sí que ens aporta alguna cosa que no teníem fa 30 anys en l'àmbit de la contractació, en l'àmbit de la gestió i en l'àmbit del dret. Ens està aportant una visió de la qual no en teníem, no formava part de la nostra tradició ni jurídica ni de gestió. L'hem d'incorporar a marxes forçades, a marxes forçades. Ara, com moltes coses, per la Unió Europea i a propòsit dels fons Next Generation. Clar, vostès em diran, sí, però com sé jo que administro bé? Perquè, clar, administrar bé és ser diligent i tot això, però cada cas, efectivament, estem davant d'un concepte jurídic indeterminat, com tants n'hi ha, no? També en el sector privat, no? O la pròpia llei de contractes del sector públic preveu, en el cas del ius variandi, de la modificació, no? Que la modificació s'ha de derivar de circumstàncies que una administració diligent no hagués pogut preveure. Quanta diligència! Què vol dir una administració diligent? Doncs tornem una altra vegada als científics. Hem de mesurar tot el que pugui ser mesurable. No sé si en Galileo o Galilei pensava en la bona administració. Nosaltres sí. Anem a mesurar-ho.
Vostès veuran en un dels documents que se'ls ha lliurat una fórmula de la bona administració. Volem ser matemàtics. Avui en dia tot s'ha de fer amb fórmules matemàtiques. Doncs fem una fórmula matemàtica. Fem una fórmula matemàtica i mirin d'aplicar-la en el seu dia a dia. No? De tal manera, jo no em puc estendre, que tota mesura que vostès prenguin de diligència en l'expedient de contractació i en les decisions de contractació ha de ser com a mínim, ha d'emprendre totes aquelles mesures que com a mínim empatin la possibilitat, la probabilitat de que es produeixin danys per la importància d'aquests danys. Si volen en fórmula matemàtica, doncs C igual a P per D. A mi m'és igual. Trobaran més detalls amb la documentació que se'ls ha lliurat. No, és que jo, això de la bona administració, és un poema de Solon. Jo no sé com m'he de comportar. Això són conceptes jurídics indeterminats. A mi, jo això no em serveix de res. Mirin, doncs ja ho tenen. C, paper, per D. Cada vegada que dubtin sobre una mesura que han de prendre, un informe nou, escoltar una persona, respondre més detalladament les al·legacions que els hi presentin, pensin en això. La mesura, l'esforç que jo faig, és suficient, com a mínim, per empatar la probabilitat de dany a la bona administració per la gravetat d'aquest dany que li puc causar. No podem avançar més d'aquí, però estem disposats, naturalment, a escoltar en la conversa que puguem tenir qüestions. No? Tot això que jo els explicaré i després acabaré ja anant a la llei de contractes i anirem encara més ràpid perquè caurà, ara entendran, potser els hi hauré ajudat, és la meva tasca, a entendre coses de l'ordre ministerial, de la Junta de Contratació, ara anirem més ràpid. Tot això que jo els he explicat no és flor d'un dia ni es fa amb un codi de conducta ni amb una declaració de conflictes d'interessos. Tot això requereix una infraestructura, es parla en cercles especialitzats, una infraestructura de bon govern i de bona administració. Totes les bones paraules han d'acabar finalment amb tècniques precises. No? Jo prefereixo la paraula sistema-infraestructura. Infraestructura és bastant visible, a mi ja m'agrada. No? Pensin en una conductora, un cotxe i una carretera amb els seus senyals de tràfic, etc. Si volem assolir un bon govern i una bona administració a Catalunya en matèria de contractació, més igual, o de sanitat, o d'autoritzacions, o del que vulguin, necessitarem un conductor o conductora, govern, bon govern, electes i els càrrecs, i tornarem sobre la importància de la preparació per desenvolupar aquest bon govern, necessitarem un instrument, el cotxe, l'administració pública, les administracions públiques, i necessitarem una infraestructura, la carretera cimentada en la que jo circulo, els senyals de velocitat, els radars per si jo excedeixo la velocitat, per a garantir la seguretat. Tot això és una infraestructura, un sistema. Si no tenim un bon conductor, el cotxe acabarà estimbat. Si no tenim un bon vehicle, amb gasolina suficient, posat al dia, etc., no funcionarem. I si no tenim aquesta infraestructura, no anirem enlloc. Això és el que s'anomena compliance o compliment. Són paraules que s'inventen els especialistes. És igual que hem de complir aquesta idea de bona administració. Si no, què passarà? Un dels efectes pot ser, l'estem patint, no tenim una bona infraestructura, sistema de bon govern i bona administració, doncs la gent que es veu frustrada, no dic que tots siguin de bona fe, també hi ha gent que vol criminalitzar, naturalment, però la gent que veu frustrada diu, el meu únic remei és anar a un jutge penal. Volem que les persones vagin a un jutge penal? Contribuirà això al bon govern i a la bona administració? Jo crec que no. Jo crec que val apostar per aquest sistema de compliment. Un sistema de compliment que no vol dir només respectar la llei de contractes. Això és suficient per a una empresa privada que vulgui contractar amb l'administració pública. Ella és suficient que respecti la llei de contractes. Però si nosaltres som gestors públics, nosaltres tenim un plus. Hem de respectar la llei de contractes, sí, però per desenvolupar una bona administració, perquè quan contractem, el nostre objectiu no és respectar la llei de contractes. El nostre objectiu és administrar bé, per als interessos generals, respectant la llei de contractes. Per això tenim totes les tècniques que hem vist a propòsit del conflicte d'interessos
més altres tècniques que nosaltres, el professor Zorrillo i jo, no podem sinó acabar d'al·ludir, que són totes aquestes que veuen a l'slide número 57. Mirin quantes, algunes no desenvolupades encara a Catalunya, d'altres desenvolupades afectuosament, altres implementades normativament però desconegudes pels gestors públics. Necessiten formació i informació. Des de temes de regulació, passant per temes que vinculen al poder executiu, per exemple formació i moltes altres, la importància de les cartes de serveis, molt deficients encara a casa nostra, la importància de la regulació dels grups d'interès, en fi, immens. La importància de la professionalització dels alts càrrecs, del personal directiu i de la seva selecció. Pensin que d'acord amb l'organització, l'OCDE, l'Organització per a la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic, l'Estat espanyol, inclòs Catalunya, es troba al nivell de Turquia pel que fa, aquí tenen el gràfic, no ho invento jo, pel que fa a la politització de l'administració. Ja sé que avui no hem vingut a parlar d'això, hem vingut a parlar de contractes, ja ho sé. Però podem parlar de contractes sense parlar de les decisions estratègiques en matèria de contractes que són adoptades no per la persona que gestiona l'expedient, sinó per altres persones? Jo crec que no. En fi, això ens porta a la importància també, naturalment, del procediment de presa de decisions. Ara farem un petit descans, després d'això, i a la part final ja hi entraré amb la llei de contractes. Però la importància del procediment no és... Jo conec persones que gestionen expedients de contractació i es desesperen. Per què? Perquè és entesa a moltes administracions que gestionen un expedient de contractació i gestionen papers. I perden dies i hores en si un paràgraf té una coma o un punt. Cosa que a mi em sembla molt bé que estigui molt ben redactat. Però el procediment no és això, no són papers i comes i punts. El procediment és el procés de desenvolupar la bona administració. El procediment està en connexió amb l'expedient i amb la motivació que es prendrà, no m'hi puc aturar. Però els tribunals, això està també a la llei de contractes, quan parlen de diligència i deguda cura, aquí jo els he copiat articles de la llei de contracte, baixin i vegin. La bona administració té a veure no amb papers i amb punts i comes, sinó que la motivació sigui deguda, suficient, coherent, congruent. I els tribunals ho tenen clar, i quan ens aturen expedients de contractació, decisions de contractació, repeteixen sovint que el procediment és important, però no és una forma, és la substància. El dret al procediment administratiu degut és corol·lari del deure de bona administració, sentència del Tribunal Suprem de 14 d'abril de 2021. I per tant s'ha d'atendre el caràcter substancial del procediment. No si hi ha més papers o menys papers, sinó que hi hagin els que han d'haver-hi i que aquests siguin complerts i demostrin la diligència i la deguda cura. I acabaré la meva sessió volcant tot això, ja ho he fet parcialment, amb diversos punts referents a la llei de contractes. Sé que estem quasi a les 11:45, que era el temps previst perquè jo acabés, però com que hem fet alguna parada, doncs demanaria al professor Zorrillo o escurcem la pausa, cosa que no és bona idea, o el professor Zorrillo comença 5 minuts més tard, que jo li demanaria. I en els meus últims minuts, ara farem una pausa, en els meus últims minuts, i agafaré 5 o 10 més, simplement m'aniré a la legislació de contractes, ja l'he anat esmentant, no? I focalitzaré i donaré peu ja a temes que tractarà el professor Zorrillo, com el bon govern i el dret a una bona administració va a la llei, potser no ho hem llegit així fins ara, però ho haurem de llegir així, en la llei estatal de contractació del sector públic, la llei número 9 de 2017, i com impacta en aquesta llei la instrucció de la Junta Consultiva de 23 de desembre de 2021 en referència a l'utilització de fons Next Generation a través de la contractació i com impacta també l'ordre ministerial de 2021, i on he fet diverses referències, també en referència a temes de contractació. I a partir d'aquí jo necessàriament, ràpidament, doncs parlaré dels aspectes que veuen a l'slide número 60, però jo l'únic que els puc donar és pistes i obrir, si volen, una conversa. Són ara sí les 11:44 o 45, pararia aquests 5 minuts,
que ja robaríem, de fet. Ara ja estaríem en descans, no? Per tant, ja fem 5 minuts de descans, l'únic que els interrompré després, d'aquí 5 minuts em tornaran a escoltar a mi, jo avançaré uns 5 o 10 minuts més i després, suposo, pregunto amb la mirada, faríem el descans pròpiament dit, i ja entraria el professor Cerrillo precisant coses que jo ara els diré en les meves últimes transparències. Doncs ho deixo aquí, torno en 5 minuts, gràcies. Molt bé, doncs últims minuts de la sessió. Simplement tot el que ja hem dit i ja hem anat dient, ara ho sistematitzem en aquesta transparència, la número 60, que va acompanyada per qui vulgui de més detalls en les posteriors, no? I com deia, diversos punts, alguns els tocaré més ràpidament, em faré esment de la transparència que sigui, i alguns seran abordats precisament pel professor Cerrillo, no? Ja hi ha algunes preguntes o comentaris, no? Pues, també encantat de poder anar responent algun, no? Alguns són de caire molt general, no? De fets que hem viscut recentment fora del poder executiu, no? Jo em centro aquí en el poder executiu i en el que és la contractació. Evidentment que tot el que estem parlant, el bon govern i la bona administració no només és del poder executiu, és també del poder legislatiu, evidentment, tot i que ha estat menys desenvolupat i estudiat, però tot el que jo els he dit és d'aplicació, i també, clar, del poder judicial, evidentment, la bona administració de justícia. Acaben de condemnar l'Estat espanyol al Tribunal Europeu de Drets Humans per violació del principi de bona administració de justícia, en un cas específic del contenciós administratiu en què es donaven respostes diferents a 5 demandes idèntiques presentades. No? Per tant, no és que jo li tingui especial carinyo a la bona administració del poder executiu, és avui m'han demanat que parli en el poder executiu i en contractació. Per tant, en contractació. Bé, en contractació hi ha moltes coses, no? I el tema de la... Primer, el tema de que és impossible manejar la llei de contractes del sector públic. Ja sé que no és culpa meva, ni culpa de vostès, no és culpa de ningú, com el canvi climàtic és culpa de tots, però és impossible. Vostès treballen en el sector de la contractació i si se senten abrumats, superats, i etc., doncs no es preocupin perquè és normal. És normal que sigui la llei més llarga del nostre ordenament jurídic i és normal que es modifiqui contínuament, Hi ha gent que ha intentat seguir les modificacions de la llei de contractes i al final, com veuen, este apartado no s'encontra actualitzat. Clar, qui pot actualitzar este apartado? És impossible. I ja ho deia Tàcit, a l'època romana, doncs, una societat que té moltes lleis i moltes lleis que canvien, doncs és una societat que es deslliça cap a la corrupció. Però vostès i jo no ho solucionarem avui. Sí que podem dir, naturalment, que hi ha uns principis de bona regulació que són fills del dret a una bona administració, a la llei de procediment administratiu comú, i tot el que fem per aplicar-los, i en el seu cas per utilitzar-los, per impugnar, si s'escau, doncs serà important. No? Pel que fa pròpiament a la legislació de contractes, entrant ja, ja els he dit que una fase importantíssima per la bona administració és la fase de preparació. Aquí és important l'article 28 i següents de la llei de contractes del servei públic. Vostès el coneixen millor que jo. Aquí el tenen, no? L'article 28, l'article 30, i és exactament el que jo els deia, no? El que diu la llei de contractes, no el que volem que digui la llei de contractes. El que diu la llei de contractes és que, en principi, no es contracta, llevat que hi hagi necessitat. I aquesta necessitat s'ha de justificar mitjançant un informe d'insuficiència de mitjans, si el contracte, per exemple, és de serveis. I aquest informe no és un paper que hem d'omplenar amb creus, és un informe que, d'acord amb la bona administració, ha d'haver analitzat curosament si hi ha o no mitjans propis, en quina manera es pot fer o no es pot fer i el per què es contracta. Clar, naturalment, en el context de l'Estat garant fracassat, si tot s'ha de contractar perquè les administracions públiques estan anèmiques, això ja és un altre tema que jo no puc abordar naturalment aquí. Naturalment, la llei de contractes també parla d'eficiència, article 28, de la llibertat de pactes sotmesos als principis de bona administració. Ja hem definit que és la bona administració, C igual a P minúscula per D majúscula.
Doncs ja tenim una idea aquí per avançar. I a l'article 64, conegut article 64, no? Perdó, vaig cap a l'article 64. Bueno, un article retòric, no? Lucha contra la prevenció. No, no és retòric, és tot el que hem estat intentant explicar aquí. Aquest article 64 és un article, però té molt de suc. Sobre el que els deia jo de que l'informe de necessitat de contractació no és una pura retòrica, poden anar a aquesta resolució de fa poc del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic, un contracte de serveis de cuina i de servei de càtering, etc. Coses molt, molt casolanes, molt nostrades, no? I el Tribunal de Contractes del Sector Públic es carrega la decisió municipal d'externalitzar, de gestionar de forma indirecta, perquè no s'ha justificat el per què. La resposta de l'Ajuntament, com els deien, és sempre ho hem fet així, sempre ho hem externalitzat. El Tribunal de Contractes la poden llegir en calma, no? Fa una sèrie de consideracions també sobre la bona administració i cita una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que utilitza el dret a una bona administració. Perquè vegin que el que jo els dic no és, com els intentava transmetre, pura retòrica. No? A més de tot el tema de la millora normativa del que ja tenim a la llei de contractes, etc., el tema de la planificació de la contractació. Diuen que fallar en la planificació és planificar per fallar. Diuen, és una frase que es diu. No? Article 28.4, doncs ens hem de preguntar, la nostra organització té un pla en l'àmbit de contractació, si no, hi ha organitzacions que tenen, aquí els hi poso algun exemple, però en general aquí veuran un informe de la OIRESCON, d'aquesta oficina, que destaca que no, només un 2% dels ens públics tenen plans anuals de contractació. Podem millorar això? Quines dificultats ens trobem? Aquí hi ha un camp. El tema de la Next Generation. Jo en la... perdonin, ara m'he saltat jo. Estic anant massa endavant, tot i que passarem ràpid, però estic anant massa endavant, perquè el que volia anar és a la mare, diríem, que és aquesta. Jo els he posat els links a la normativa que la coneixen perfectament. Simplement que sàpiguen que en 23 de desembre de 2021 hi ha unes instruccions de la Junta Consultiva per aplicar l'ordre de 29 de setembre de 2021 pel sistema de gestió del Plan de Recuperació, Transformació i Resiliència. Què tinc que fer jo aquí? Remetre'm el document que els hem fet arribar a través de l'escola. Un document en el que trobaran què? Trobaran que essencialment tota aquesta normativa exigeix un pla de mesures antifrau i una explicació del que és i com podria ser el seu contingut. Exigeix una declaració de conflicte d'interessos, que també veuran una explicació, i un procediment per abordar els conflictes d'interessos. Se'ls reprodueixen els paràgrafs més importants de l'ordre de 2021 i els paràgrafs més importants de les instruccions. I se'ls distribueix amb quatre punts, instruccions de contractació, el pla de mesures antifrau, se'ls reprodueix la llista de comprovació, la checklist d'ajuda per fer el pla, un possible model formal de pla, se'ls fa una traducció al català de la declaració de conflicte d'interès que han de subscriure tots els que participen en la funció pública de contractació i s'acompanya amb unes explicacions de tot l'anterior. Per tant, qui tingui preocupació per aquestes qüestions, fins i tot pels models formals, com faig jo, com ha de ser, aquí trobaran qüestions. I trobaran també allò que ens agrada tant, que és el benchmarking, o millor dit, com ho han fet els altres, perquè si copio, a lo millor no cal descobrir mediterranis. Trobaran exemples concrets de pla de mesures antifrau, un de l'àmbit estatal, dos de l'àmbit autonòmic, la Comunitat de Madrid i Aragó, que jo sàpiga, han aprovat aquests plans de mesures antifrau, tenen els links, i trobaran també exemples locals, dos en concret, un de l'Ajuntament d'Antequera i un altre de la Diputació de Burgos. A partir d'aquí hi ha preguntes, si volen, pel debat posterior o per quan sigui. No? Quina és la naturalesa jurídica d'aquests plans? No? Hi ha una pregunta acadèmica. No, perquè qui ha d'aprovar aquests plans? Qui ha d'aprovar aquests plans? A l'àmbit de la Generalitat de Catalunya o a l'àmbit local?
Per exemple, en el món local l'ha d'aprovar l'alcalde a partir de l'article 21-1-S de Sevilla de la Llei de Bases de Règim Local, la seva competència residual, o hauria de passar pel ple? Un únic pla per cada administració o diversos plans. Aquí només els puc donar la meva opinió, com d'altres poden haver-hi. Jo crec que el pla ha de ser aprovat al màxim nivell, estem parlant de coses molt importants, els he volgut transmetre això. És un pla administratiu, sí, però ha de ser aprovat al màxim nivell. Jo crec que en el món municipal hauria de ser aprovat pel ple, en la meva opinió. I un únic pla per administració o no? Jo crec que un pla, segur, com ja estan fent algunes administracions, i per què no un pla general que per serveis o per necessitats pugui tenir plans més específics respectant el pla general. Se'ls donen diversos materials a l'oficina antifrau i, en fi, a partir d'aquí vostès poden resseguir tot el que jo els he explicat al llarg de l'hora precedent. No? Tema de la preparació de la bona administració, permeti'm que insisteixi, dels conflictes d'interessos, no? Insisteixo perquè insisteix la Unió Europea, no? Ah, per cert, tot això que ens preocupa ara pels fons Next Generation em fa portar una pregunta. És més important un euro que prové de la Unió Europea, dels pressupostos de la Unió Europea, que un euro que provenen dels pressupostos de la Generalitat o dels pressupostos municipals i que, per tant, els contribuents hem pagat? Sembla que és així. Si l'euro ve de la Unió Europea, hem de fer tot això. Si l'euro ve d'un pressupost nacional, no. Això té algun sentit? Ningú. Ningú. El que passa que ara tots ens posem a córrer perquè hi ha una ordre ministerial que diu que s'ha de fer. Però no ho hauríem ja d'estar fent amb cada euro que provingui dels pressupostos públics? Res impedeix fer-ho, naturalment, el dissenyar el pla de mesures antifrau i la declaració de conflictes d'interessos. Conflictes d'interessos, per cert, sentència importantíssima del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Qui contracta, els responsables de contractació, tenen el deure derivat del dret a una bona administració de ser diligents en garantir que no es produeixen conflictes d'interessos. Una altra cosa que ja he parlat en seu d'adjudicació, el tema de la discrecionalitat. Si hi ha discrecionalitat no es pot fer qualsevol cosa de qualsevol manera. Aquí tenen resolucions, per exemple, del Tribunal Administratiu de Contractes Públics d'Aragón. Sí, hi ha discrecionalitat tècnica, però això no vol dir que es pugui fer qualsevol cosa de qualsevol manera, tot i que la discrecionalitat pugui ser necessària i important per gestionar bé. Torna a sortir, ho veuen en negreta, el derecho a una buena administración. Deixin que està per tot arreu. Execució del contracte. Vaig per fases, no? Execució del contracte. Bueno, aquí ja ho saben, modificació del contracte, un focus habitual, evidentment, conceptes jurídics indeterminats, marges d'apreciació a la llei de contracte, importància de la diligència deguda, del procediment substantiu, de la motivació, de la congruència, etc. Però hi ha altres problemes en execució. Per exemple, no fer servir les prerrogatives que té l'administració per a garantir la bona marxa del contracte. Els reprodueixo en link una sentència recent del Tribunal de Justícia de Castella i Lleó, que es tracta d'un contracte de serveis i en aquest cas, utilitzant la bona administració, s'anul·la les actuacions de contractació, en aquest cas de la Comunitat Autònoma de Castella i Lleó, perquè no s'havia desenvolupat una bona administració. Extinció del contracte, el mateix. Importantíssima, al meu parer, la sentència del Tribunal Suprem 1 de juliol de 2021. Té a veure amb l'estat garant, l'externalització, la gestió indirecta, quan, com s'ha d'analitzar, realment gestiona millor el sector privat sempre. El Tribunal Suprem analitza un cas concret d'hospitals a Alzira, València, i acaba donant la raó a l'administració que no volia prorrogar el contracte perquè la gestió del privat havia sigut dolenta. I es fa una sèrie de referències a informes, els recomano seguir el link i seguir aquesta sentència. I està sota la idea de diligència i bona administració. I finalment, i aquí ja li donaré la paraula al professor Cerrillo, tema d'organització administrativa i control. Bé, aquí l'oficina antifrau insisteix amb els riscos que hi ha al voltant, per la bona administració, al voltant de l'organització administrativa del control. Molts riscos accedeixen de les persones que gestionen contractes. Té a veure amb un lideratge ètic i un lideratge polític. Té a veure amb la manca de voluntat i compromís en els més alts nivells polítics i de gestió.
formació i selecció de persones amb responsabilitats directives. Ja hem vist abans on estàvem situats. Té a veure amb una cultura, parlava el director, sí, ètica organitzativa, amb dèficits, com estem, on anem, quina ha de ser el nostre anàlisi. Coses que es poden fer, professionalitzar les persones que contracten, naturalment, i evitar la influència política. Generar autèntics responsables de la bona administració. T'ha inventat tot, article 62 de la llei de contractes del sector públic. Ho estem aplicant? De quina manera ho estem aplicant? Si les meses de contractació, en general, no han de tenir personal polític per evitar aquesta influència, per què les meses de contractació en l'àmbit local s'accepta un terç de membres polítics en aquestes meses? Per què no podria ser la regulació diferent? Per què no podria ser, hauria de ser diferent? Directiva, els whistleblowers, els denunciants, s'havia d'haver transposat el 17 de desembre. No s'ha transposat, això és responsabilitat de l'Estat espanyol, de nou. Denúncies internes per part de persones que treballen en el sector públic i externes. La gent creu que, tot i que hi hagi un canal de denúncies, no es denunciarà per por a represàlies o perquè no es farà ni cas del que es denunciï. Això és la percepció de la gent. Enfortim, per tant, els sistemes de denúncia. Legitimació. Per què no pot un ciutadà corrent que paga dels seus impostos la contractació impugnar casos de mala administració? Ara només ho poden fer, ja ho sabem, qui té legitimació. Com a molt s'ha obert una miqueta en el recurs especial de contractació a les organitzacions sindicals i també a l'organització empresarial sectorial. I jo, que del meu sou em detrauen una quantitat de diners, si detecto un cas de mala administració, per què no puc impugnar? Jo o un col·lectiu de ciutadans, al·legant el dret a una bona administració, ens portaria molt lluny. I ja no ho faig perquè aquí el professor Cerrillo dirà algunes coses, simplement dins de la jungla de controls de la bona administració en tenim molts, en tenim aquí a Catalunya específics, comitès d'ètica i d'altres que fan una tasca que és important, però naturalment el que no pot ser és que això es converteixi en un lío que al final sigui difícil saber exactament qui controla què, el que parlàvem de la complexitat inclòs a l'àmbit judicial. Si volen en parlem al llarg del que queda de sessió. Per exemple, aquests òrgans que no són judicials poden prendre decisions al voltant de la bona administració, que poden ser polèmiques. Mirin l'informe del Tribunal de Cuentas sobre els contractes d'emergència durant la Covid amb referència a ajuntaments de municipis de més de 300.000 habitants. Diu, sí, sí, els d'emergència no cal seguir un expedient, però això no treu que els principis de bona gestió facin que es pugui fer tot allò, que es demostri que s'ha fet tot allò possible per almenys intentar una mínima concurrència. I si no és possible, explicar-ho. Això no està a la llei. No, la llei no ho diu, però tenim el dret a una bona administració. I ja no puc avançar. Un punt del 8 el tractarà ara el professor Cerrillo, que és el tema de la digitalització i de la utilització d'intel·ligència artificial. Ell ho tractarà, hi ha temes interessants aquí. Un tema és precisament la contractació d'aquests algoritmes a les empreses privades per part de les administracions públiques. Veuran alguna slide, qui tingui interès, jo no aprofundiré. I acabo com havia quasi començat, som humans, fallem. I això ho hem d'entendre. El que és una bogeria és no entendre coses que ja sabem per part de la ciència i entestar-nos en repetir les coses perquè així ho hem fet sempre així. Ja sabem perquè la ciència ens diu que fallem. Si jo els preguntés a vostès quina és la taula més llarga d'aquestes dues, si estiguéssim en una sessió normal, humana, entre persones, faríem broma, aviam, vostè, no sé què, com que jo no els veig una càmera, doncs faig una pregunta a l'algur. Quina és la taula més llarga? Tots, responsables de contractació, com dèiem abans, no sé, fusters, venedors de roba,
diríem juristes, politòlegs, diríem la taula de l'esquerra. La taula de l'esquerra és la més llarga. No, la taula de l'esquerra no és la més llarga. Amb dues taules són idèntiques. Aquesta és una mostra dels errors del nostre cervell, dels errors de les persones amb responsabilitat en gestió contractual. Ho poden comprovar, si volen. Per tant, no es fiïn de vostès mateixos quan contractin. No es fiïn de ningú. Perquè la ciència i l'art, aquesta cançó a mi m'agrada particularment, la poden escoltar tranquil·lament a casa, i com diu la seva lletra, només som humans. I per tant, cometem errors que impedeixen la bona administració. Això ho ha dit aquest cantant, que deu de ser una autoritat i un influencer, però ho han dit 7 premis Nobel. Hi ha un llibre interessant, que jo els recomano la lectura, que és aquest. I les solucions que podríem adoptar en les nostres organitzacions per evitar aquests errors cognitius, aquests biaixos, ho estan fent moltes administracions. A Catalunya no ho està fent ningú. Potser els catalans no ens equivoquem. No tenim biaixos cognitius, no cometem errors. No som humans, jo diria que sí que els catalans som humans, uns més que altres, però si ho estan fent tothom, com no ho estem fent nosaltres? Per evitar aquests biaixos, qui vulgui pot seguir la pista. Errors cognitius sistemàtics. Som optimistes, a mi no em passarà, jo no faré malament, jo no tindré un conflicte d'interessos. Som optimistes, ens equivoquem. Només mirem la informació que ens autoconfirma amb el que sabem. Per què demanar una altra informació? Això està claríssim. Biaix d'autoconfirmació, tants altres biaixos. Està estudiat en l'àmbit de la contractació, els animo. Hi ha biaixos sistemàtics per a les persones que contracten. Els hem de conèixer, els hem d'evitar. Com els podem evitar? Hi ha tècniques. 7 premis Nobel. 30 anys d'investigació. Jo ara no ho puc explicar, no li vull treure més temps. Un vídeo divertit, per qui vulgui, no el puc passar. Com ens equivoquem? Contínuament ens equivoquem a la nostra vida personal i a la nostra vida professional. Hi ha solucions, els nats, els esperons, no? Diversos tipus d'esperons. Això ja és un altre curs, no ens toca ara a nosaltres. Jo el que els vull dir, simplement, és que ja hi ha organitzacions que per lluitar contra aquests biaixos, mirin, els recomano la lectura de Gobierno Conductual, Administració Britànica. I acabem amb el misteri de les contractacions. Per què les carreteres costen el doble a Alemanya, a Espanya i a Catalunya? Corrupció? Potser. Mala administració? Segur. Irregularitats? És possible. Biaixos cognitius? Segur. Jo faré una reforma de la cuina i me'n diu el projectista que l'acabarà en 9 mesos i em costarà 10.000 euros. Què diu la seva experiència personal? Són 12 mesos i em costa 10.000 euros. Un biaix d'optimisme. Evitar el biaix d'optimisme. Què fan els responsables de contractació del Regne Unit? Han elaborat un llibre verd, un Green Book, on estableixen correccions per evitar els biaixos d'optimisme. En temps i en diners. Perquè és un biaix de les persones que contracten. Per tant, el millor és que els alemanys no són tan optimistes com nosaltres. Aquí tenen el Green Book, i jo ho deixaria aquí, perquè els temes digitals i d'intel·ligència artificial ho abordarà el professor Cerrillo, i no li vull robar més temps. Crec que hi ha qüestions, no sé si ara és el moment, no és el moment de descansar, és el moment d'acumular qüestions després, jo a la seva disposició, jo em quedaré aquí tota l'estona i aprendré del professor Cerrillo, per tant, el que digui l'organització. No, si un cas fem-les, no? Perquè hi ha un parell de preguntes i així després fem el descans i així ja seguim. Una de les primeres preguntes que ens han fet ens diu bon dia, diu m'agradaria que es parlés de l'actitud que hauria de tenir un bon gestor públic, la valentia. Posa com a exemple les declaracions de l'expresident primer del Parlament de Catalunya davant la impossibilitat de tractar obertament les irregularitats dels pagaments als funcionaris del Parlament. Ho he dit una mica abans, no? Jo m'he centrat aquí en el poder executiu i en contractació. No em pertoca a mi pronunciar-me. Com a ciutadà, naturalment, tinc les meves opinions, però són absolutament irrellevants i equivalents en importància de les persones que ens acompanyen. Per tant,
Simplement diria que qui ha gestionat, jo he gestionat una mica, no molt, qui ha gestionat, tenim persones que gestionen, gestionar és difícil, s'ha de reconèixer la dificultat de gestionar. Valentia, sens dubte, ho parlàvem abans, ho sabem tots, ningú vol signar papers. Per què? Perquè qui signa papers pot tenir problemes, problemes inclús d'ordre penal. Llavors l'administració s'ha convertit en un, les administracions s'han convertit en uns leviatans, enredats als peus en els seus propis papers, on es van demanant papers, ningú vol signar, algú signa el paper, no sigui que ens caigui una querella, etc. Jo he donat mecanismes per intentar evitar, en part, o almenys intentar-ho, la criminalització. El gestor que sent acompanyat amb una infraestructura o sistema de bon govern i de bona administració, que sent acompanyat amb un codi de conducta real, no hipotètic, amb crits, diríem, o, en fi, com diuen els castellans, brindis al sol, no? Amb un codi de conducta, amb una política de conflictes d'interessos, que sap què ha de fer quan s'enfrenta a grups de pressió, va acompanyat. Es pot produir una querella penal? Es pot produir, però llavors sabrem i anirem acompanyats. I probablement, a mesura que vagin fracassant les querelles penals, la gent anirà intentant defensar els seus drets, inclòs el de bona administració, d'altres maneres, no dins de la lògica administrativa, si té sistemes i canals reals, sistemes de denúncia, etc. Si tot això no existeix o és una pantomima, la gent acabarà anant on creu que troba la seva defensa, que és l'àmbit penal. Valentia sí, jo afegiria un altre element, humilitat. Som humans, com deia el cantant, cometem errors. Estudiem els nostres errors, aprenem d'aquests premis Nobel, sabem què és un biaix cognitiu, quins es donen més freqüentment, que l'organització em doni eines, com puc informar-me dels biaixos, com puc evitar-los, quines tècniques, per què no em dona un llibre de correcció del meu biaix d'optimisme, per què no em dona tècniques per evitar. Aquesta publicació britànica del govern conductual està oberta a internet, jo l'aconsellaria molt. Ens pregunten també si una competència és compartida per diverses administracions públiques, diu, per exemple, mitjançant un conveni, es pot demanar a totes les administracions implicades una bona gestió pública o només a la que aplica la competència directament als usuaris? Dret a una bona administració és dels ciutadans enfront de totes les administracions públiques que intervinguin en el desenvolupament de funcions administratives. Per tant, el dret que tenen els ciutadans és davant de totes les administracions públiques que s'impliquin en un cas determinat. Òbviament, el nivell de diligència i deguda cura d'aquestes administracions variarà, recordin, C igual a P minúscula per D majúscula, variarà en funció de les seves competències i responsabilitats, igual que si es produís un dany, recordin, entre diverses administracions concurrents, aquest dany també s'hauria. Però ara no parlem des de la perspectiva patològica, sinó preventiva. El dret a una bona administració, al meu entendre, podríem posar casos específics, és exigible a totes. A totes per igual? No, adaptades al nivell de les seves responsabilitats i funcions. Sí, sembla una última. Diu, si les estadístiques denoten que efectivament hi ha un major índex de corrupció dins dels càrrecs polítics o de nomenament discrecional, diu, per què no estan presents en la preparació d'aquests plans antifraus i altres mesures imposades per la Unió Europea? La pregunta parteix d'una assumpció, i és que no estan presents. Jo això ho desconec, jo actualment no gestiono, fora de l'àmbit acadèmic, ho desconec. Per tant, una primera constatació de la persona que ho deu de saber, almenys en la seva organització, que desconec quina és, no estan presents. Per què no estan presents? Jo ho desconec, el per què no estan presents. Però com he anat repetint, a mi em sembla que la qüestió dels plans de mesures antifrau, de la declaració d'absència de conflictes, el procediment per abordar conflictes d'interès, ha de provenir del més alt nivell político-administratiu, sigui estatal, autonòmic o local. I a partir d'aquí ha de descendre en cascada. I ha de descendre en cascada també donant referències d'exemplaritat, naturalment. No ho parem en el buit. Dins dels biaixos cognitius, veig en alguna de les preguntes una insistència amb això de dir, bé, tot això està molt bé, però estem veient el que estem veient, llavors què passa?
Viatges cognitius són importants. Un d'ells és el viatge de seguir el ramat. La gent, els humans, necessitem referents. Si no tenim bons referents, és difícil motivar algú per fer coses. Per tant, jo estic segur que és possible fer-ho, i estic segur que hi ha directius i càrrecs electes que ho estan fent, i els animo a seguir, i a la resta, espero que el viatge cognitiu de seguir el ramat, no? De seguir aquests bons exemples, facin que aquestes implicacions baixin de nivell alt a nivell baix, transpuant per tota l'organització. Això no és un problema de la persona que està gestionant un expedient de contractació de carreteres i ara es troba amb el lío de com ha de fer una declaració d'interessos, abandonat a la seva sort. No. Això, un lideratge, vol dir, jo en aquesta organització això m'ho crec, el bon govern i la bona administració és important, hem d'acabar amb les irregularitats, els fraus, a prevenir els conflictes d'interessos, jo ho assumeixo al màxim nivell polític i de gestió i d'aquí baixa per tota l'organització. És la meva opinió. Estic segur que hi ha bons exemples que podríem tenir en compte, el que passa que les condicions d'avui tampoc són les més favorables, però estic segur que se'ns podrien explicar bons exemples. Doncs moltíssimes gràcies, ho deixem aquí. Són i 23, i 45 tornem, 12:45. Sembla molta generositat i potser li estem traient una miqueta de temps al professor Cerrillo. Fem un quart d'hora només? Jo diria que com que hem gaudit ja de 10 minuts, sí. Doncs podríem deixar-ho amb 20 minuts. 20 minuts? Sí, sí, és el que deia. M'ho diarà tota l'audiència, però com que jo no desapareixeré, però no seré el ponent, 20 minutets... 20 minutets, perfecte. Doncs a les 12:44 exactament estem aquí. I em sumo també als agraïments que ens arriben ara per la teva ponència. Doncs en 20 minutets estem aquí. Moltes gràcies a tots. Gràcies. I disculpes pels errors o, en fi, les inexactituds que hagi pogut cometre i gràcies per l'atenció. Reprenem la sessió. Bon dia. I en primer lloc, doncs, agrair a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya l'amabilitat per convidar-me a ser aquest matí aquí amb tots i totes vosaltres. Tal com ja s'ha anat avançant per part del director de l'escola i pel professor Ponce, jo centraré la meva atenció a l'anàlisi de com l'apertura de la contractació i l'utilització dels mitjans electrònics pot contribuir a enfortir la integritat en la contractació pública. Aquests efectes em basaré en diferents conceptes que ja s'han posat sobre la taula en la intervenció que m'ha precedit per part del professor Ponce i a partir precisament d'aquests conceptes que miraré de precisar o definir al llarg de la meva intervenció, indicaré algunes experiències que han estat impulsades per diferents administracions públiques per poder avançar en aquest procés d'enfortiment de la contractació pública. Per finalitzar la meva intervenció, centrant l'atenció en com tots aquests conceptes i aquestes experiències poden contribuir a donar resposta a aquest procés que es troben sotmeses moltes administracions públiques avui en dia, que és a la gestió dels fons del Pla de Recuperació i Resiliència i Transformació, els fons del Pla Next Generation de la Unió Europea. Bé, la primera qüestió que m'agradaria precisar, al fil precisament de la presentació que ha fet el professor Ponce, és què és la integritat pública, és a dir, quin és aquest instrument que tenen a la seva disposició els treballadors i treballadores públiques per poder contribuir a la bona gestió i a la bona governança de les administracions públiques. I principalment podríem indicar que quan parlem de la governança de la integritat pública ens estem referint a la capacitat dels càrrecs i del personal al servei de les administracions públiques per actuar de manera completa, coherent i recta respecte al marc de referència que defineix la seva conducta, que està conformat per un conjunt de valors, de principis i de normes que, com veurem, fixa tant diferents instruments com ara els codis ètics o també la mateixa normativa vigent.
A més, la integritat pública també persegueix que els càrrecs i el personal al servei de les administracions públiques a la seva actuació contribueixi a l'assoliment de les finalitats institucionals. I, en darrera instància, també el que es persegueix garantir és l'absència de qualsevol influència indeguda dels interessos personals d'aquella persona, d'aquell càrrec, d'aquell funcionari, d'aquell treballador o treballadora pública, en les decisions públiques que suposi una desviació respecte a l'interès general. D'aquesta manera, com ja s'ha anat avançant i s'ha explicat de manera profusa en la intervenció anterior, quan parlem de integritat pública, d'una banda estem parlant d'un principi que s'aboca a assolir una bona governança i una bona administració. Però, a més, des d'un punt de vista particular i des de la lògica de la prevenció, doncs, la integritat pública també persegueix evitar que existeixin conflictes d'interessos. I, en darrera instància, la integritat pública també té una manifestació en l'àmbit reactiu per donar resposta a aquells abusos que puguin haver-hi o aquelles situacions en les quals un càrrec o treballador públic persegueix l'obtenció d'uns interessos personals que contravinguin i estiguin per sobre de l'interès general que haurien de respectar i perseguir. I, per tant, doncs, des d'aquesta perspectiva, la integritat pública també esdevé un instrument per poder lluitar contra la corrupció en la contractació pública. De fet, quan parlem d'integritat pública, sovint s'utilitza aquest terme per referir-se a un conjunt d'instruments per fomentar la bona governança i la bona administració i també evitar els conflictes d'interessos i la corrupció a l'administració pública. Des d'aquesta perspectiva, quan parlem d'integritat pública, podem referir-nos, d'una banda, als instruments de transparència, el que dona lloc al el que es coneix en l'àmbit de la contractació pública com la contractació oberta, i m'aniré referint a aquesta expressió en els propers minuts de la meva intervenció. En segon lloc, la integritat pública també fa referència a aquests instruments relacionats amb la bona gestió de la contractació pública, i en aquest punt caldrà que valorem quin és el paper que la digitalització pot tenir per garantir la integritat pública i, per tant, per prevenir els conflictes d'interessos i lluitar contra la corrupció. També, quan parlem d'integritat pública, fem referència a un tercer conjunt d'instruments, que són aquells que fan referència a la prevenció i la solució dels conflictes d'interessos. I, finalment, també s'inclouen sota aquesta expressió, no?, d'integritat pública aquells instruments que persegueixen garantir la supervisió i el control de la integritat pública. Aquest és, per tant, diguéssim, l'ús habitual de la integritat pública per fer referència a un conjunt ampli i divers, com es pot observar a la representació, d'instruments per garantir que els càrrecs i el personal al servei de les administracions públiques actuen d'acord amb el marc de referència previst a l'ordenament jurídic. En la intervenció, en els propers minuts, principalment destinaré la meva atenció, d'acord amb el títol que s'ha suggerit per la meva intervenció, en els primers dos punts, és a dir, en veure com la contractació oberta i la digitalització poden contribuir a garantir la integritat en l'actuació dels càrrecs i el personal al servei de les administracions públiques. De una manera gràfica, i per anar ja concretant una mica més aquestes idees, doncs, podríem observar que, d'una banda, quan parlem d'integritat pública, estem referint-nos als mecanismes de transparència, en aquest sentit, doncs, els mecanismes de difusió proactiva de la informació, d'accés a la informació i de reutilització de la informació. Després també estaríem parlant dels mecanismes per la bona gestió i, en particular, l'ús dels mitjans electrònics a la tramitació dels procediments de licitació i contractació públiques. També estem parlant dels mecanismes de prevenció dels conflictes d'interessos i, en particular, des de la perspectiva que estem utilitzant avui aquí, doncs, els mecanismes d'anàlisi de dades i d'informació que permetin identificar possibles conflictes d'interessos i, finalment, doncs, també els mecanismes de supervisió i control de la contractació pública i, en particular, com veurem, doncs, el paper que tenen els procediments i els mecanismes per l'alerta
per poder reaccionar davant de possibles conflictes d'interessos o casos de corrupció. I tot això doncs, vinculat amb uns procediments de transformació més importants de les administracions públiques que estan esdevenint en els darrers anys sota doncs, expressions com el de l'administració digital, la contractació oberta o, en el darrer temps, no, també la governança intel·ligent o l'ús de la intel·ligència artificial a les administracions públiques. Abans d'abordar ja en concret doncs, aquests mecanismes a través dels quals es pot canalitzar la integritat pública, sí que voldria fer una breu referència a la naturalesa jurídica d'aquest principi. Hem vist que generalment quan es parla d'integritat pública es fa referència, és una expressió que s'utilitza per aglutinar un conjunt d'instruments que persegueixen garantir l'actuació íntegra i recta dels treballadors del servei de l'administració pública, però més enllà d'aquesta utilització de l'expressió integritat, crec que pot ser oportú també referir-se breument a la seva naturalesa. I des d'aquesta perspectiva es pot observar que en un primer moment l'expressió integritat es va utilitzar per definir un principi ètic de l'actuació que havia de guiar l'actuació de les persones que treballen a l'administració pública. I, de fet, aquest és també un ús que fa el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya, que s'ha estat elaborant en els darrers anys i que, precisament, a l'octubre d'aquest any passat va ser aprovat per el Govern de la Generalitat mitjançant l'acord de govern 164/2021. El Codi Ètic del Sector Públic de Catalunya, que és un instrument que ha estat elaborat de manera col·legiada per diferents actors, representants d'administracions públiques i també de l'acadèmia i d'altres àmbits com per exemple organitzacions sindicals, és un instrument que s'ha posat a disposició del conjunt de les administracions públiques catalanes als efectes de poder concretar els estàndards que han de guiar el comportament i l'actuació de totes aquelles persones que des de la mateixa administració pública o en relació amb l'administració pública contribueixen a la satisfacció de les necessitats d'interès general. Bé, aquest instrument, el Codi Ètic, recull tot un conjunt de valors i principis que han de guiar l'actuació del personal i en general dels empleats públics i en particular quan parla sobre la confiança pública, com es pot llegir a la transparència, es fa referència específicament al principi d'integritat com un principi que ha de guiar l'actuació de qualsevol servidor públic de Catalunya. Per tant, doncs, que aquests, quan actuen, ho facin d'acord amb l'ordenament jurídic, essent incorruptibles i denunciant pràctiques reprovables. Però més enllà d'aquest reconeixement de la integritat pública com a principi ètic que ha de guiar la conducta dels empleats públics, dels servidors públics, doncs també en els darrers temps s'ha vingut a reconèixer la integritat pública com un principi jurídic, per tant, com un principi d'obligat compliment i, per tant, com un principi que no només ha de guiar el comportament, l'actuació dels empleats públics, sinó també és un principi exigible i, per tant, doncs, també un element que ha de ser tingut en compte a l'hora de supervisar i controlar l'actuació de l'administració pública. En particular, em vull referir en aquest punt al que ja va integrar l'article 1 de la Llei de Contractes del Sector Públic de 2017, quan en el seu primer apartat explícitament fa referència, com està destacat a la transparència, al principi d'integritat que, juntament amb els principis d'igualtat, transparència o lliure concurrència, han de guiar el procés de disseny, d'adjudicació i d'execució dels contractes del sector públic. Malauradament, la llei, més enllà d'aquest pas important que va fer a l'hora d'incorporar el principi d'integritat entre els principis jurídics que regeixen la contractació pública, posteriorment no va concretar específicament els mecanismes a disposició de les administracions públiques per donar resposta, per garantir el compliment escrupolós d'aquest principi, més enllà del que, amb caràcter genèric i un tant difús, recull l'article 64
de la mateixa llei, al que s'ha referit anteriorment el professor Ponce, i que, com recull a la pantalla i destacat, doncs, fa referència a que els òrgans de contractació han d'adoptar les mesures adequades per lluitar contra el frau, el favoritisme i la corrupció i prevenir, detectar i solucionar de manera efectiva els conflictes d'interessos. Bé, contextualitzat el que és el principi d'integritat i definida breument la seva naturalesa jurídica, crec que ja estem a punt de poder abordar com els diferents instruments poden ser útils per aconseguir aquesta finalitat. En primer lloc, voldria referir-me a la contractació oberta. La contractació oberta, com és conegut, és una concreció en l'àmbit de la contractació pública dels principis del govern obert, que recull, entre d'altres, l'article 2 de la llei 19/2014 de transparència, accés a la informació pública i bon govern, i bàsicament es refereix a aquesta capacitat d'aquesta actuació de les administracions públiques en favor de una major difusió d'informació, de manera que la ciutadania pugui conèixer de manera precisa el funcionament i la implementació de les polítiques de contractació pública i, per tant, doncs, pugui tenir informació precisa sobre totes les decisions que els òrgans de contractació prenen en relació amb els contractes públics, tant en la seva, en el seu disseny com en la seva execució i, per tant, en totes les fases que conformen el cicle contractual. I, d'altra banda, també la contractació oberta el que persegueix és facilitar que qualsevol persona pugui manifestar, pugui traslladar la seva opinió, la seva visió en relació a la contractació pública, als òrgans de contractació, perquè aquests la tinguin present i puguin doncs, incorporar aquestes visions, aquests interessos, en les decisions que s'adopten en aquesta matèria. Una manifestació concreta, a la que també em referirem del govern obert, és la capacitat que també es vincula a la contractació oberta de que les administracions públiques expliquin les decisions que prenen en l'àmbit de la contractació i, des de l'altra cara de la moneda, doncs la ciutadania puguem controlar l'adequació d'aquestes decisions als estàndards previstos en cada moment. D'aquesta manera, doncs, fomentant la contractació oberta i, per tant, doncs, facilitant una major informació, una major transparència en l'àmbit de la contractació pública i també una major participació ciutadana en les polítiques de contractació pública, doncs el que perseguim és que es pugui millorar el procés de rendició de comptes, és a dir, el procés d'explicació del per què l'administració pública pren les decisions que pren en l'àmbit de la contractació d'acord amb el marc de referència que s'estableixi. Això, de retruc, doncs, ha de suposar un increment de la confiança pública en l'adequació de les decisions que prenen les administracions públiques en aquest àmbit. També diversos estudis han acreditat que una major apertura de la contractació pública pot millorar la concurrència en les licitacions públiques i, segons algun estudi en particular, la concurrència per part d'empreses i petites i mitjanes empreses, per part de les pimes, que en entorns més tancats poden tenir una major dificultat per tenir informació sobre les licitacions públiques i gràcies a aquests processos d'apertura de les dades i de la informació sobre la contractació pública doncs poden tenir majors oportunitats per concórrer i participar activament en les licitacions públiques. Tot això, doncs, lògicament, quan més concurrència hi hagi en les licitacions públiques també ha de suposar una major eficiència pública, és a dir, que es puguin assolir els mateixos objectius a menys recursos i, en darrera instància, com ja he vingut dient prèviament, doncs, gràcies a l'apertura de contractació, també hem d'enfortir la integritat pública i, des de l'altra perspectiva, doncs, prevenir i lluitar contra la corrupció. I en aquests mateixos termes que ara, de manera sintetitzada, incluïa en la presentació anterior, doncs, ja es va manifestar la cimera anticorrupció celebrada a Londres fa 6 anys, el 2016, el maig de 2016, on, com es pot llegir en la presentació i he destacat, doncs s'indica que una contractació pública oberta, que ho hauria de ser per defecte, doncs es basa en una contractació electrònica
pot contribuir per una, a una major rendició de comptes i això exigeix que les dades que difonen les administracions públiques en aquesta matèria doncs siguin obertes i en darrera instància també d'aquesta manera s'anirà cap a una contractació més íntegra i per tant doncs, evitant possibles conflictes d'interessos i casos de corrupció. De manera gràfica, per tant, quan parlem de contractació oberta, ens referim a tres elements, a tres eixos, el de la transparència, el de la participació i el de la col·laboració, però perquè realment puguem assolir una contractació oberta, és necessari, d'una banda, doncs, reconèixer la necessitat de que les dades, que la informació que difon l'administració pública, en aquest cas sobre contractació pública, doncs, compleixi uns determinats estàndards, que facilitin la seva reutilització per part de qualsevol persona, i a tot això també contribueix necessàriament al procés de digitalització de la contractació pública i, de manera paral·lela a aquest procés de digitalització, el d'innovació. Aquest és un aspecte important que en ocasions s'oblida quan es du a terme aquest procés de digitalització, que el que acaba fent és convertir en digital allò que ja estàvem fent en paper, oblidant les oportunitats de millora que pot comportar la utilització intensiva dels mitjans electrònics. Bé, si centrem l'atenció en el primer d'aquests eixos, en el de la transparència, doncs crec que aquestes alçades ja és un principi àmpliament conegut, gràcies, entre altres coses, doncs, tant a l'aprovació de la llei de transparència del 2014 com a les polítiques actives que des de llavors han impulsat la majoria d'administracions públiques a Catalunya, doncs avui en dia doncs, és àmpliament conegut que la transparència el que persegueix és garantir que qualsevol persona pugui tenir un coneixement sobre el que succeeix al si de les administracions públiques, és a dir, respecte a les decisions que es prenen, com es prenen i per què es prenen aquestes decisions. Des de la perspectiva de la contractació oberta i en particular sobre l'impacte que pot tenir la transparència en la integritat pública, a mi m'agrada sovint parlar de portar a col·lació tres imatges proposades per diferents autors al llarg del segle passat. No? En primer lloc, aquella imatge de que la transparència ha de permetre construir l'administració com una casa de vidre. Per tant, doncs, que permeti que des de l'exterior la ciutadania pugui tenir un coneixement del que succeeix, de les decisions que es prenen a l'interior, en el si de l'administració pública. La segona idea, en aquest cas, pronunciada a inicis del segle XX per un jutge nord-americà, que feia referència a la imatge de que la llum del sol és el millor desinfectant i, per tant, doncs, tot allò que ocorri amb coneixement de la ciutadania pot evitar que emmascari irregularitats o casos de corrupció. I, finalment, una tercera imatge, en aquest cas pronunciada a finals del segle passat per qui va ser l'economista en cap del Banc Mundial, Daniel Kahneman, a què s'ha referit també el professor Ponce en la seva intervenció, quan fa referència a que, gràcies a la transparència, la ciutadania es pot convertir en milions d'auditors, de manera doncs, que gràcies a aquest coneixement inherent a la informació que difonen les administracions públiques, qualsevol persona pot supervisar l'adequada tramitació d'una licitació pública o l'execució d'un contracte públic. Bé, a dia d'avui, per tots conegut, doncs, les administracions públiques difonen grans quantitats de dades sobre els contractes que es liciten o que s'adjudiquen i s'executen a través dels perfils de contractant i les plataformes de contractes del sector públic. El que m'interessaria especialment subratllar és el fet que algunes administracions públiques, més enllà de l'estricte compliment del que es desprèn de la lectura de la llei de contractes del sector públic o de la llei de transparència i del decret de 8/2021 que el desenvolupa, algunes administracions públiques, com deia, han fet un segon esforç que consisteix en difondre la informació en formats que permetin
no només el seu coneixement, sinó també la seva anàlisi i la seva fàcil comprensió per qualsevol persona, com es pot observar en aquesta pantalla, que respon a la pàgina web de contractació de l'Administració de la Generalitat. Doncs, més enllà de les dades específiques que es puguin conèixer a través del perfil de contractant, doncs, hi ha la possibilitat de consultar la informació a través de mapes que de manera il·lustrativa i gràfica doncs, es difonen determinades dades, també a través de visors de dades que permeten doncs, que grans volums de dades puguin veure's de manera gràfica i comprensibles a primer cop d'ull per qualsevol persona, inclús d'aquelles que no tinguin un coneixement previ o específic en matèria de contractació pública. Jo crec que en aquest sentit és important doncs, insistir en que més enllà de l'estricte compliment del que disposa la legislació de transparència en relació a quines dades o quina informació han de difondre les administracions públiques, també és important que aquesta informació es difongui de manera que sigui fàcilment comprensible per qualsevol persona, més enllà dels professionals de la contractació pública, més enllà d'aquelles persones que tinguin una formació especialitzada en aquesta matèria. Precisament per donar un major valor a la informació sobre contractació pública que difonen les administracions públiques, és important, si no també útil, que les administracions públiques difonguin les dades sobre contractació en formats oberts. Les dades en formats oberts, bàsicament, el que persegueixen és garantir que qualsevol persona pugui utilitzar aquelles dades, les pugui reutilitzar per les finalitats que consideri oportú, però des de la perspectiva que estem analitzant avui aquí, doncs per poder fer un seguiment sobre el funcionament de les polítiques de contractació pública, sobre la tramitació dels diferents procediments de contractació. I, per tant, doncs, el que això exigeix és que les dades siguin fàcilment localitzables, que siguin fàcilment utilitzables i, de manera més precisa, doncs, que els requeriments, que no hi hagin requeriments tècnics o requeriments jurídics que dificultin aquesta possibilitat de que les dades puguin ser reutilitzades. Per exemple, doncs, que no s'estableixin unes llicències que exigeixin el compliment d'unes determinades obligacions que dificultin que qualsevol persona pugui reutilitzar aquelles dades o que les dades es difonguin en formats que doncs, facilitin la seva reutilització sense que hi hagi d'intervenir una persona adaptant aquelles dades per poder ser reutilitzades. Hi ha diferents exemples de diferents administracions públiques que ja estan apostant decididament, i de fet la llei també ja ho exigeix, per difondre les dades sobre els contractes en formats reutilitzables. De les moltes experiències que hi ha tant al nostre país com a nivell internacional, doncs jo voldria portar aquí l'exemple del procés d'apertura de dades de totes les dades relatives a la contractació pública que ha generat i està generant el procés de construcció de l'aeroport de Mèxic, de la ciutat de Mèxic. I crec que és interessant doncs, aquest exemple, d'una banda perquè en aquell país el nivell de corrupció és molt elevat i en particular per projectes o per grans projectes com aquest s'ha doncs, detectat històricament que el nivell de corrupció era molt significatiu. I en segon lloc, però sobretot m'interessa destacar aquesta experiència perquè es va identificar des del primer moment que una manera de poder prevenir i lluitar contra la corrupció i per tant garantir la integritat pública en la contractació relacionada amb la construcció d'aquesta gran infraestructura era garantir l'apertura de les dades. I a aquests efectes es va crear un portal on de manera específica es concentra la difusió de totes les dades, de tota la informació que genera la contractació pública relacionada amb la construcció d'aquesta infraestructura en formats oberts perquè pugui ser reutilitzada, perquè pugui ser analitzada, perquè puguin identificar-se eventualment irregularitats o casos de corrupció. Bé, en relació a aquestes qüestions, dic que més enllà d'aquests principis als que m'he referit, doncs tot això ja està plasmat a la legislació. I en particular doncs, tenim la llei 37/2007 que ha estat actualitzada recentment pel Reial Decret Llei 24/2021 per adaptar-la al que disposa la directiva 1024 de dades obertes, la directiva de la Unió Europea,
I en particular, doncs, en aquesta normativa es reconeix quins són els elements que caracteritzen les dades obertes i en particular, doncs, la necessitat de que aquestes dades que difonen les administracions públiques per poder ser reutilitzades, doncs, ho han de fer en format obert, accessible i llegible per màquina per facilitar aquest procés de reutilització. La relació entre l'apertura de les dades públiques i la seva reutilització com a instruments per prevenir, per lluitar contra la corrupció, doncs, ja l'he destacat. En qualsevol cas, per acabar d'il·lustrar, doncs, portar aquí una referència als principis del G20 que amb la reunió de 2015 doncs, van aprovar aquests principis de les dades obertes contra la corrupció, destacant la importància que tenia el principi d'apertura per defecte, l'apertura de dades per defecte, que les dades siguin oportunes i complertes, que siguin accessibles i usables i que tot això ha d'anar acompanyat d'una governança adequada. Hi ha diferents iniciatives a nivell internacional per fomentar l'apertura de les dades en matèria de contractació pública. Jo, de les diferents iniciatives, per posar un exemple, em referiria a la iniciativa impulsada per l'Open Contracting Partnership, que és una aliança, una associació de diferents administracions públiques i entitats de la societat civil a nivell internacional que estan promovent l'apertura de la contractació pública i per fer-ho doncs, estan elaborant diferents instruments, diferents documents que posen a disposició de les administracions públiques i en general de totes aquelles persones i empreses que participen en les licitacions públiques per poder avançar en aquesta direcció. I un d'aquests instruments són precisament els estàndards de dades per les tres contractacions obertes. Un conjunt d'elements tècnics que, doncs, persegueixen facilitar aquest procés d'apertura. En el nostre entorn més proper, per exemple, doncs, em consta que des de fa uns anys l'Ajuntament de Saragossa publica totes les dades relacionades amb la contractació pública complint amb aquests estàndards elaborats per la Open Contracting Partnership. Un altre instrument que també pot facilitar l'apertura de les dades de la contractació pública no és només que l'administració pública, que els òrgans de contractació difonguin aquestes dades amb aquests formats, sinó una altra manera és garantir que totes les dades que genera l'execució dels contractes també estiguin en format obert. Hi ha algunes iniciatives, una de les iniciatives que també porta més temps en funcionament és la que va impulsar ja el 2017, si no recordo malament, l'Ajuntament de París, que exigeix des de llavors que tots els contractistes doncs, aportin les dades que genera l'execució del contracte en formats oberts, de manera doncs, que aquesta informació es pugui difondre amb aquests, i perquè pugui ser fàcilment reutilitzable, la qual cosa pot contribuir d'una banda a una major transparència del procés d'execució del contracte, d'una altra banda pot contribuir a un enfortiment de la integritat pública, com hem anat comentant fins ara, i en tercer lloc també doncs, pot facilitar una major concurrència en futures licitacions, sobretot en aquells contractes doncs, que es vagin adjudicant periòdicament, en l'àmbit, per exemple, de la prestació de serveis públics, de manera que, gràcies al coneixement de com s'ha executat un contracte, doncs, això també pugui facilitar la preparació dels projectes en futures licitacions. Per tant, en aquest sentit, doncs, un instrument a disposició dels òrgans de contractació és aquesta exigència de que en el compliment de les obligacions de transparència que tenen els licitadors d'acord amb el que disposa la llei de transparència doncs, aquesta informació es faciliti en formats oberts. I tot això per què? Doncs bé, perquè pugui haver-hi una major participació de la ciutadania en la contractació pública. I quan parlo de participació no m'estic referint a la intervenció de les empreses com a licitadores en els contractes públics, sinó que m'estic referint particularment des de la perspectiva de la contractació oberta a que qualsevol persona pugui participar activament en la presa de decisions de les polítiques relacionades amb la contractació pública. I aquests efectes, des d'aquesta perspectiva, en relació amb aquest segon eix de la contractació oberta, que és la participació, doncs vull referir-me a un projecte impulsat per la Fundació Ciutadana Civio, que consisteix en reutilitzar les dades sobre contractació pública que difonen les administracions públiques per analitzar les actuacions dels òrgans de contractació, per incrementar
la transparència sobre la contractació pública i també per identificar irregularitats i, en el seu cas, doncs, denunciar aquestes possibles irregularitats. Aquí, per exemple, a la pantalla, doncs, teniu ara a la vostra disposició una notícia que informa sobre un document elaborat per la Fundació Ciutadana Civio en relació amb la contractació d'emergència que es va dur a terme durant els primers mesos de la crisi sanitària que estem vivint. I gràcies a l'informe realitzat sobre les dades obertes disponibles en matèria de contractació pública, doncs es va identificar que 4 empreses van emportar un de cada 10 euros adjudicats d'emergència al 2020. Per tant, doncs, com podeu observar, gràcies a aquest procés d'apertura de les dades pot haver-hi aquesta activitat de seguiment i supervisió de la contractació pública per part de, en aquest cas, doncs, d'organitzacions de la societat civil. Ara bé, també hem de posar de manifest que, malauradament, el nivell de qualitat i d'actualització de les dades que difonen les administracions públiques en matèria de contractació pública és, encara a dia d'avui, força baix. Per exemple, en aquest mateix informe, la Fundació Civio posava de manifest les dificultats que havien tingut per poder dur a terme el seu estudi, perquè en la majoria de casos el procés d'extracció i d'anàlisi de les dades havia estat un procés manual, perquè les administracions públiques, tot i difondre la informació, no ho estaven fent en formats oberts, que no estaven facilitant les dades en formats que poguessin ser tractats directament per màquines sense la intervenció de les persones, de manera que un procés que de manera automàtica pot ser molt senzill no requeria importants esforços en termes de recursos personals i també de temps i econòmics que requerien aquesta entitat per poder dur a terme aquesta activitat de supervisió. I això ens permet introduir un altre element que conforma l'objecte de la meva intervenció, que és el de la digitalització. Com tots sabem, doncs, en els darrers temps, les administracions públiques, els òrgans de contractació han fet esforços importants per digitalitzar el procediment de licitació. Això no neix del no-res, sinó que respon a un compromís que adopta el legislador espanyol el 2017 quan elabora la llei de contractes del sector públic vigent en l'actualitat i, com es desprèn de la lectura del preàmbul de la llei, doncs hi ha una decidida aposta del nou text legal a favor de la contractació electrònica. No entraré en el detall de la regulació que fa la llei de contractes del sector públic sobre l'ús dels mitjans electrònics en les licitacions públiques, aspecte que, per altra banda, doncs no és innovador respecte a la regulació de la legislació anterior. En aquest punt, doncs, el legislador va perdre una bona oportunitat per haver apostat decididament per la innovació gràcies a l'ús dels mitjans electrònics de la contractació pública. De fet, inclús des d'un punt de vista estrictament de tècnica legislativa, doncs, és molt deficient l'opció del legislador perquè no va integrar en el conjunt de l'articulat l'ús dels mitjans electrònics, sinó que es preveu amb unes disposicions al final del text. Però en qualsevol cas, el que ens interessa ara retenir aquí, des d'un punt de vista més general, és que la llei de contracte del sector públic estableix l'obligatorietat de l'ús dels mitjans electrònics i també que es preveuen els principis, els elements característics que han de regir els mitjans electrònics que s'utilitzin en la licitació pública, la qual cosa porta a reconèixer que gràcies a aquesta obligació de tramitar de manera electrònica els procediments de licitació, doncs el volum de dades i documents en format electrònic de què disposen les administracions públiques s'ha incrementat de manera exponencial en els darrers anys. I de fet, a mesura que es vagi consolidant la contractació pública electrònica, doncs el nombre de dades i documents tant estructurades com no estructurades que estiguin disponibles s'incrementarà encara de manera molt més important. I no podem oblidar que, com ja fa uns anys s'està dient com un mantra,
Les dades són l'or del segle XXI, o dit amb altres paraules, també una altra expressió força emprada en els darrers anys, les dades són el petroli del segle XXI. És a dir, les dades constitueixen un instrument important de l'activitat econòmica, però també un instrument que té un valor significatiu per la presa de decisions de qualitat per part de les administracions públiques i també com a instrument al servei de la ciutadania per poder conèixer millor què fan les administracions públiques i poder també supervisar l'actuació dels òrgans de contractació. De fet, no fa gaires anys, doncs, la mateixa Comissió Europea, en el document sobre com aconseguir que la contractació pública funcioni a Europa i per a Europa, doncs, reconeixia la importància de disposar de dades fiables per poder preparar respostes polítiques adequades en l'àmbit de la contractació pública. I clar, de fet, sí, veiem el que reconeixia, per exemple, l'informe de l'Eurescon, de l'Oficina Independent de Regulació i Supervisió de la Contractació Pública de 2020, doncs, en aquell any van haver-hi, es van adjudicar més de 129.000 expedients de contractació, la qual cosa va suposar un increment significatiu respecte l'any anterior, dos anys abans, el 2018, que hi havien hagut 106.000, i inclús aquest any, en el darrer informe, el 2021, doncs, van tramitar-se 132.000 expedients. Bé, aquestes xifres el que ens permeten observar és que la contractació pública genera grans volums de dades i més enllà, diguéssim, la gestió d'aquestes dades cas a cas en relació a cadascun dels expedients dels quals fan referència, doncs, la seva anàlisi conjunta permet, doncs, també extreure conclusions que poden portar a una millor presa de decisions en l'àmbit de la contractació pública i també des de la perspectiva de la integritat pública poden també esdevenir un poderós instrument per enfortir la integritat i per prevenir conflictes d'interessos i casos de corrupció. Tanmateix, com ja es posava de manifest en l'informe de 2020 i es recull de nou en l'informe de 2021 que es va presentar ara fa poques setmanes, l'OIRESCO, l'Oficina Independent de Supervisió i Regulació de la Contractació Pública, observa que la qualitat de les dades que difonen les administracions públiques en matèria de contractació pública és una qualitat encara baixa, la qual cosa, doncs, té conseqüències importants a l'hora de poder utilitzar o de poder reutilitzar aquestes dades. L'informe reconeix, doncs, la importància que té la contractació electrònica com a manera de poder incrementar les dades sobre contractació pública. S'observa també que hi ha hagut una millora significativa en el darrer any en relació a la difusió de dades en formats oberts, sobretot a la plataforma de contractes del sector públic, però també s'identifica com a mancança, com a problema que cal abordar, doncs, que no hi ha mecanismes de control de la qualitat de les dades ni mecanismes que permetin verificar aquesta dada, la qual cosa, doncs, pot suposar que en ocasions les dades sobre contractes que difonen en formats oberts les administracions públiques puguin ser errònies o puguin ser incoherents. Per tant, si les dades no són de qualitat, doncs, això pot impedir, com també diu l'informe i recull el darrer paràgraf de la pantalla, doncs, que es pugui fer una explotació massiva d'aquestes dades en matèria de contractació pública i, per tant, doncs, que alguns dels usos que es pot donar a aquesta informació es vegin àmpliament limitats. Com us comentava fa un moment, doncs, en l'actualitat hi ha diferents administracions públiques espanyoles que difonen informació sobre la contractació pública en formats oberts. De fet, la llei de contracte del sector públic, en l'article 347, exigeix la difusió en formats oberts de les dades sobre contractació pública i, per exemple, doncs, aquí en la plataforma de contractació que organitza i gestiona el Ministeri d'Hisenda i Funció Pública, doncs, té un apartat específic per la difusió de les dades en formats oberts, dades que fan referència a un conjunt molt divers d'informacions, que teniu una breu mostra d'una part de la taula on s'especifiquen totes les dades que s'estan difonent ja en dia d'avui en formats oberts i, doncs,
el que és més important no és només la difusió d'aquestes dades en formats oberts, sinó que aquestes dades es difonen en formats llegibles per màquina, de manera que automàticament aquestes dades poden ser analitzades pels ordinadors als efectes de poder supervisar o de poder contribuir a la difusió d'aquestes dades per part de les diferents entitats. I això és el que ha fet, per exemple, novament la Fundació Cibio, a la que m'he referit anteriorment i que insisteixo a parlar d'alguns dels seus projectes perquè és una pràctica, una experiència que està aportant un impuls important a l'apertura de la contractació pública. Aquesta entitat, a través de l'anàlisi de les dades sobre contractació pública que difonen les diferents administracions públiques a través de les plataformes i perfils previstos a la legislació, doncs el que fa és analitzar les dades i difondre el resultat d'aquests anàlisis en formats gràfics comprensibles per qualsevol persona. Probablement les mateixes dades presentades en format numèric doncs, tirarien enrere a moltes persones, en canvi doncs, les mateixes dades que identifiquen el rànquing de quines són les empreses que són més adjudicatàries de contractes públics doncs, en format gràfic com està ara a la pantalla, doncs, facilita la seva comprensió i sobretot facilita també l'interès de la ciutadania per poder conèixer més aquesta informació. I doncs, en altres àmbits, doncs, també aquesta mateixa entitat, aquesta mateixa fundació, doncs, també gràcies a l'anàlisi d'aquestes dades que es difonen en formats oberts, doncs, poden arribar a conclusions com la que ara es presenta en la pantalla. Bé, un altre aspecte important a destacar, i aquí ja m'aniria cap al tercer dels eixos que conforma la contractació oberta, és la col·laboració ciutadana en la contractació pública. L'apertura de la contractació també persegueix facilitar que qualsevol persona pugui participar activament en les decisions relacionades amb les polítiques de contractació pública. I en particular, quan ho fem des de la perspectiva de la integritat pública, crec que pot ser d'utilitat portar aquí unes dades recollides en el paròmetre de la transparència elaborat per el CEO juntament amb l'Oficina Antifrau de Catalunya. I, en particular, es demanava a les persones enquestades què consideraven més efectiu que una persona, com l'entrevistat, podia fer per ajudar a combatre la corrupció a Catalunya. I com es desprèn d'aquestes dades, la majoria de les persones, de fet, un de cada tres persones enquestades, considerava que el que podien fer per lluitar contra la corrupció era denunciar quan veu un cas de corrupció o l'experimenta en primera persona. Per tant, l'apertura de la contractació pot facilitar la col·laboració ciutadana gràcies a l'establiment de mecanismes mitjançant els quals qualsevol persona que tingui coneixement o que pateixi en primera persona un cas de corrupció a la contractació pública ho pugui posar en coneixement d'aquelles autoritats encarregades d'analitzar aquestes possibles alertes o denúncies o de perseguir-les, sancionar-les o castigar-les penalment. De fet, com posava de manifest fa uns anys l'Associació Internacional sobre Auditors, més del 50% dels casos de frau són detectats per delació, o sigui, per alerta o per accident, mentre que només un 14% dels casos de frau i corrupció són identificats gràcies a una auditoria interna. Per tant, és molt important el paper que qualsevol persona, que qualsevol de nosaltres podem tenir en el procés de posar en coneixement de les autoritats competents possibles irregularitats que puguin emmascarar casos de corrupció. Perquè l'experiència ens demostra que la majoria dels casos que s'identifiquen, que són analitzats i que posteriorment són sancionats, han estat coneguts per les autoritats competents gràcies a la informació que ha estat posada en el seu coneixement per persones de fora de l'organització o inclús de dintre de l'organització però que no tenien com a comesa principal, que no tenien com a funció principal precisament la funció de supervisió i control. I això és el que s'ha intentat potenciar particularment en l'àmbit de contractació pública des de la Unió Europea, i aquest impuls es va concretar fa 3 anys amb l'aprovació de la directiva 2019/1937
relativa a la protecció de les persones que informen sobre infraccions del dret de la Unió. Bé, en relació amb aquesta directiva cal posar de manifest dues coses. En primer lloc, en sintonia amb el que ja venia comentant, és la importància de que existeixin canals, tant a nivell intern com a nivell extern, que permetin la col·laboració de qualsevol persona en el procés de persecució de les irregularitats i els casos de corrupció. Però la segona qüestió que es deriva d'aquesta directiva i el segon element important quan parlem de la col·laboració ciutadana en la prevenció i la lluita contra la corrupció és garantir la protecció de les persones alertadores o denunciants quan donen el pas de compartir la informació o les dades de què tenen coneixement perquè puguin ser analitzades. En aquesta direcció, doncs, tots ens vindran a la memòria notícies que hem llegit de casos de persones que han fet el pas de donar informació, de compartir aquesta informació i acte seguit la seva vida s'ha convertit en un infern, han patit represàlies tant de manera directa en la mateixa organització on prestaven els seus serveis o de manera indirecta en la seva vida domèstica. Doncs bé, el que cal garantir és no només que hi hagi canals de denúncia, sinó també cal garantir que les persones que denuncien tinguin la protecció adequada per evitar que hi hagi aquestes represàlies. I aquesta és la segona de les finalitats que té la directiva. Una directiva que havia d'haver estat traslladada a l'ordenament jurídic dels Estats membres el 17 de desembre de 2021 i que a dia d'avui encara no s'ha traslladat a l'ordenament jurídic espanyol i, per tant, doncs, encara no s'ha fet aquest pas, la qual cosa no vol dir que ha transcorregut el termini de transposició, doncs, en la mesura en què determinats preceptes d'aquesta norma tenen un contingut clar i específic, doncs, no es pugui abocar advocats respecte al seu efecte directe d'acord amb la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Tot i que no hi hagi hagut aquest trasllat a l'ordenament jurídic per part de l'Estat, això no ha estat obstacle perquè diferents administracions públiques hagin fet ja en els darrers mesos, inclús en els darrers anys, passos en favor de la creació de canals de denúncia i d'alerta de casos de corrupció i també per la protecció de les persones alertadores. I així, per exemple, un dels molts exemples que podríem ja compartir, doncs, la Generalitat de Catalunya ha posat a disposició de qualsevol persona una bústia ètica perquè es puguin posar en coneixement les alertes que corresponen a actuacions relacionades amb la contractació pública. Aquesta bústia, que és accessible a través d'internet, per tant, a través de mitjans electrònics, i aquest és un aspecte important sobre el que m'agradaria insistir, presenta també el fet que, aprofitant la tecnologia desenvolupada per l'Ajuntament de Barcelona i per l'entitat, la ONG Xnet, doncs, garanteix la protecció, l'anonimat de les persones alertadores, quan així vulguin fer les seves denúncies. De manera que és tècnicament impossible poder conèixer la identitat de la persona que fa l'alerta perquè doncs, hi ha tot un seguit de mecanismes de seguretat tecnològica que permeten garantir aquest anonimat i, per tant, doncs, esdevenir un instrument útil per protegir les persones alertadores de possibles represàlies. Si llegim l'informe de 2021 de l'OIRESCON, veurem la importància que té de dotar-se de mecanismes electrònics per canalitzar les denúncies o les alertes respecte a irregularitats o casos de corrupció i de conflictes d'interessos de la contractació pública. L'any 2020, segons l'OIRESCON, més del 70% de les denúncies que es van rebre per part dels òrgans de contractació i en particular per part de les agències i autoritats de lluita contra la corrupció van ser a través de bústies electròniques d'alerta i denúncia. Per tant, aquest és un instrument important, molt més important que altres instruments com podrien ser doncs, el correu postal o les denúncies presentades a través dels registres electrònics. I per tant, doncs, és important, doncs, davant d'aquesta evidència de que la pràctica de les persones alertadores es canalitza a través d'aquestes bústies electròniques, d'extendre aquesta experiència, com la que comentava fa un moment, de la bústia de matèria de contractació pública de la Generalitat de Catalunya a altres administracions públiques
per reforçar aquesta possibilitat. Però bé, més enllà dels casos específics que hem estat comentant, de l'anàlisi micro de les dades per poder identificar un cas de corrupció, com ja es pot desprendre d'algunes de les qüestions que he anat comentant, l'anàlisi de les dades que genera la contractació pública, sobretot del gran volum de dades que genera la contractació pública, també es pot fer de manera agregada, de manera macro, de forma que es puguin extreure conclusions sobre el comportament i el funcionament de la política de contractació pública que permetin doncs, identificar possibles irregularitats, malfuncionaments, casos de mala administració o inclús també situacions en les que doncs, es puguin donar casos de corrupció. L'anàlisi de les dades massives que genera la contractació pública doncs, es permet dur a terme diferents funcions. Doncs, des de generar perfils de contractants i licitadors, de manera que puguem veure doncs, el comportament dels licitadors en determinades licitacions, en determinats tipus de contractació o quan s'utilitzen determinats procediments de contractació. Això que permeti també doncs, identificar determinades pautes de comportament que puguin emmascarar doncs, des d'irregularitats, col·lusions o inclús conflictes d'interessos o casos de corrupció, es puguin, doncs, a partir d'aquestes potencials anomalies, doncs, adoptar mesures per fer-los front. I tot això, com insisteixo, es pot fer sobre la base de l'anàlisi de totes aquestes dades que genera l'activitat de contractació pública, que recordem que el 2021 ha suposat la tramitació de 132.000 expedients a tot el sector públic a Espanya. Per tant, doncs, el volum de dades és prou significatiu com perquè a partir de l'anàlisi agregada de totes aquestes dades es pugui arribar a extreure conclusions prou interessants per poder adoptar les mesures necessàries per millorar la integritat pública. En altres països ja fa temps que es ve fent. No? Jo quan parlo d'aquestes qüestions m'agrada fer referència, per exemple, a l'experiència de Xile, un país on l'administració central des de ja fa temps ofereix les dades de contractació en formats oberts i no només això, sinó que la mateixa administració pública difon anàlisis o permet utilitzar diferents eines per analitzar, perquè cada persona pugui analitzar aquestes dades sobre contractació pública i a partir d'aquí doncs, extreure les conclusions que consideri. A veure, aquí m'he anat. No volia. Aquesta actuació també la duen a terme entitats de la societat civil, per exemple, la ONG Transparència Internacional en diferents països, per exemple, en l'àmbit sobretot de l'est d'Europa, en diferents països s'està impulsant iniciatives per, a partir de la reutilització de les dades obertes en matèria de contractació pública, doncs, proveir d'eines a la ciutadania per poder fer la supervisió, per poder controlar l'actuació de les administracions públiques en aquesta matèria. Per poder dur a terme aquesta anàlisi agregada, aquesta anàlisi de les dades massives en matèria de contractació pública, el que és important no és només disposar de les dades, que són la font, que són la base per dur a terme aquesta anàlisi, sinó que també és important desenvolupar, definir un conjunt d'indicadors que permetin contrastar aquestes dades i eventualment doncs, siguin un instrument adequat per poder identificar casos d'irregularitats o de conflictes d'interessos o de corrupció. Per exemple, des de fa uns anys, des del Regne Unit, un grup de recerca ve elaborant un projecte anomenat de banderes vermelles, red flags en la seva expressió en anglès, que bàsicament consisteix en definir uns indicadors que permeten identificar irregularitats i casos de corrupció de la contractació pública. Bé, a la pantalla teniu diferents indicadors utilitzats per aquest projecte de recerca que em referia. Per exemple, doncs, la presència d'un únic licitador, particularment en mercats molt competitius. Bé, aquesta situació s'ha identificat i s'ha valorat com potencialment indicadora d'una irregularitat
que pot emmascarar doncs, casos d'acords col·lusoris o inclús de conflictes d'interessos o de casos de corrupció. Com podeu veure, la llista de possibles banderes vermelles és força extensa. El que és important és destacar la importància de que cada administració pública defineixi uns indicadors que permetin mesurar, que permetin avaluar o valorar les dades sobre la contractació pública als efectes de poder identificar casos de corrupció. Ara aquest projecte al que em referia, doncs, es produeixen gràfics, com el que ara està a la pantalla, que permeten identificar doncs, aquests possibles aquestes possibles banderes vermelles que donguin imatge de la possible existència d'una irregularitat o d'un cas de corrupció. I això és el que ja estan impulsant algunes administracions públiques. Per exemple, a Espanya, a l'administració de la Generalitat Valenciana, des de fa uns anys s'està construint un sistema d'alertes que precisament el que persegueix és analitzar el conjunt de les bases de dades que estan en poder de l'administració autonòmica, bases de dades sobre la caixa fixa, els alts càrrecs, els convenis, contractes, subvencions, execució pressupostària, etc. I a partir de l'anàlisi automatitzada d'aquestes dades, d'acord amb un sistema d'indicadors, per tant, d'acord amb un sistema d'alertes o un sistema de banderes vermelles, doncs identificar potencialment irregularitats o casos de corrupció als efectes de que aquelles alertes, aquells casos, aquells expedients que hagin fet aixecar la bandera vermella, doncs puguin ser analitzats pels inspectors, per persones que tinguin les competències i les habilitats necessàries per poder confirmar si en aquell cas hi ha hagut una irregularitat o si en aquell cas no hi ha hagut un cas de corrupció. Tot això es va recollir en la llei 22/2018 de la Generalitat, de la inspecció i del sistema d'alertes per la prevenció de males pràctiques a l'administració de la Generalitat. En principi, aquest sistema es basa en el disseny que han fet un conjunt d'informàtics de l'administració politècnica de la Universitat Politècnica de València, juntament amb l'administració de la Generalitat Valenciana, però està previst que, de mica en mica, doncs aquest sistema vagi evolucionant i incorpori també algoritmes que de manera automatitzada, a través d'un procés d'aprenentatge automàtic, puguin automatitzar aquest procés de millora a l'hora de definir els indicadors sobre els que s'han d'identificar les irregularitats i els casos de corrupció. Un sistema semblant al que està impulsant la Generalitat Valenciana, doncs també en l'àmbit europeu està en funcionament des de fa un temps. La Comissió Europea, l'Oficina de Lluita contra el Frau, l'OLAF, en l'àmbit europeu, doncs des de ja fa uns anys ha posat en funcionament el sistema ARACNE. El sistema ARACNE es basa en la mateixa lògica que ara comentava que té al darrere el sistema d'alertes de l'administració autonòmica valenciana. Aquest sistema utilitza diferents bases de dades, bases de dades de la informació a nivell europeu, bases de dades a nivell internacional sobre els empresaris, bases de dades també sobre alertes o sobre sancions que s'hagin pogut imposar a determinats empresaris a nivell internacional, bases de dades dels estats membres i sobre l'anàlisi de totes aquestes dades a través de l'algoritme que regeix, el programa que regeix el funcionament d'aquest sistema ARACNE, doncs es poden identificar possibles alertes que manifestin que determinats expedients doncs, poden tenir alguna irregularitat, algun conflicte d'interès, algun cas de corrupció. Que salti l'alarma, l'únic que vol dir és que en relació amb un determinat expedient doncs, hi ha algunes alertes i algun d'aquests indicadors que adverteixen de la possible situació d'irregularitat, però ni molt menys és una decisió final, sinó que l'únic que fa el sistema és advertir a les autoritats competents perquè analitzin en detall aquell expedient i descartin o confirmin la possible existència d'un
una irregularitat o d'un conflicte d'interès o un cas de corrupció. Mica en mica, la disponibilitat d'aquests sistemes d'anàlisi de dades massives en matèria de contractació pública s'aniran extenent. I també aquests sistemes cada cop s'aniran basant més en l'utilització d'intel·ligència artificial. De fet, segons alguns estudis, hi ha una certa correlació entre la situació de corrupció d'un país i l'exigència d'utilitzar sistemes basats en la intel·ligència artificial per poder lluitar contra la corrupció. Com es desprèn d'aquesta gràfica, els països que es troben en la part dreta de la gràfica són aquells països en els quals hi ha una major percepció de corrupció i, per l'altra banda, també hi ha una major exigència d'utilitzar sistemes electrònics per poder lluitar contra la corrupció, i en particular sistemes electrònics basats en la intel·ligència artificial. Probablement una explicació d'aquesta correlació es basa en el fet que quan hi ha un major nivell de corrupció s'entén que quan menor sigui la intervenció humana, doncs més es pot fer front a aquesta xacra i per tant doncs es pot també disminuir de manera indirecta la corrupció pública. En qualsevol cas, crec que és prou il·lustrativa aquesta relació entre l'utilització dels mitjans electrònics, en particular la intel·ligència artificial, com a instrument per lluitar contra la corrupció. Bé, i en aquest punt, ja quan estic a pocs minuts de complir amb el temps que m'han otorgat per la meva intervenció, doncs voldria concretar algunes de les idees que he anat comentant al llarg de la meva explicació en relació a un element de prou actualitat en l'actualitat, com és la gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, també conegut com el Pla Next Generation de la Unió Europea, que preveu, entre altres mesures per gestionar els fons que s'inclouen en aquest pla, doncs, l'adopció d'un pla de mesures antifrau. Així es desprèn de l'article 6 de l'ordre 1030-2021 de 29 de setembre, que exigeix a totes les entitats que prenguin decisions o gestionin fons del pla l'avaluació del risc de frau, per tant, doncs, que s'identifiqui uns indicadors que permetin determinar en quines situacions pot haver-hi o no pot haver-hi una situació de frau, de conflicte d'interès o de cas de corrupció, i que s'analitzin totes les dades que genera aquell procés de gestió, que hi ha la gestió d'aquell pla, d'aquest pla, dels diferents projectes, d'acord amb aquells indicadors. D'una altra banda, també es preveu que s'adoptin mesures de declaració d'absència de conflictes d'interessos i també que s'impulsin diferents mecanismes, diferents procediments per poder abordar i per poder gestionar els possibles conflictes d'interessos que exigeixin. De manera que el que s'interessa és que es pugui analitzar les dades que genera la contractació pública per identificar casos de frau, de corrupció, de conflictes d'interessos, i també que es puguin arbitrar mecanismes per la comunicació dels possibles fraus que s'identifiquin. Per tant, és tan important ser capaços de disposar de dades per poder analitzar, en segon lloc, de ser capaços d'analitzar aquestes dades, i en tercer lloc, és important també dotar-se de mecanismes per quan s'identifiquin irregularitats, doncs poder comunicar, poder alertar sobre aquestes irregularitats als efectes que es puguin adoptar les mesures necessàries. Bé, perquè analitzar adequadament aquests conflictes d'interessos i evitar que esdevinguin casos de corrupció, bé, perquè en els casos aquestes irregularitats ja s'hagin manifestat, doncs que les autoritats competents puguin prendre les mesures necessàries en el nivell tant administratiu com penal que corresponguin. En l'ordre a la que feia referència, en què s'exigeix l'adopció d'un pla de mesures antifrau, doncs es concreten en relació a les diferents fases que conformen el cicle antifrau, doncs diferents mesures. Per exemple, en relació amb la prevenció dels conflictes d'interessos, es preveu doncs, que es farà una comunicació, una informació, una formació a totes les persones que intervenen en una entitat que gestioni els fons del pla sobre els diferents tipus de conflictes d'interessos i les maneres d'evitar-ho, aspectes que han estat tractats ja abans pel professor Ponce. Després també s'exigirà l'ompliment d'una declaració de conflictes d'interessos, i en relació amb aquesta qüestió, doncs, destacar que la pròpia ordre ja preveu un model de
declaració d'absència de conflicte d'interessos, i respecte a aquest model el que m'interessaria destacar és la oportunitat que tenen les administracions públiques de gestionar electrònicament aquests models, de manera que totes les dades que generin les declaracions d'absència de conflicte d'interessos es puguin també analitzar de manera agregada els efectes del que he estat comentant fins ara. I després una altra qüestió que també recull l'ordre en relació a la detecció i la prevenció dels conflictes d'interessos és la comprovació de la informació que genera el disseny i l'execució dels projectes a partir de l'anàlisi d'aquestes dades respecte a altres bases de dades, utilitzant sistemes de mineria de dades, d'anàlisi de dades, com per exemple el sistema Aragne al que m'he referit anteriorment. I aquest és un aspecte important sobre el que penso que val la pena insistir, a la mesura en què el sistema Aragne és un sistema que està a disposició de tots aquells òrgans, entitats que gestionen fons en l'àmbit de la Unió Europea. I per tant, doncs, lògicament no és necessari que cada administració pública desenvolupi el seu propi sistema d'anàlisi de dades, però en tot cas sí que és necessari que totes les administracions públiques siguin conscients de la importància de dotar-se d'un mecanisme, de tenir accés a un mecanisme per l'anàlisi d'aquestes dades com a instrument per a la prevenció dels conflictes d'interessos i també com a instrument per a la detecció dels conflictes d'interessos. La pròpia ordre de 29 de setembre de 2021 s'incideix en el fet que l'anàlisi de dades esdevé un instrument no només per a la prevenció sinó també per a la detecció. Respecte a aquesta part de la detecció, doncs serà necessari el desenvolupament d'un sistema d'indicadors, de banderes vermelles, que permetin identificar expedients, projectes, en els quals potencialment hi ha una irregularitat que pot emmascarar un conflicte d'interès en un cas de corrupció. I, en tercer lloc, cal també habilitar els canals de comunicació adequats perquè quan efectivament s'identifiqui que hi ha hagut una irregularitat o un cas de corrupció, doncs es puguin posar en coneixement de les autoritats competents per la seva anàlisi, la seva investigació i, en el seu cas, la seva sanció. En relació a aquestes qüestions, per tant, em remeto als diferents exemples que he anat posant al llarg de la meva intervenció que mostren com ja hi ha administracions públiques que en els darrers temps han anat impulsant iniciatives que persegueixen precisament doncs, poder facilitar l'anàlisi de les dades, la difusió d'aquestes dades i, en el seu cas, la col·laboració en la denúncia i la comunicació dels possibles casos d'irregularitat, de conflictes d'interessos i de corrupció. I en aquesta direcció, doncs, també, com ja ha fet anteriorment el professor Ponce, remetre'm a la feina que, entre altres, ha fet, per exemple, l'Oficina Antifrau de Catalunya, que ha desenvolupat un projecte per acompanyar les administracions públiques catalanes aquest procés de concreció de les idees que he anat comentant per l'elaboració del pla de mesures antifrau en relació amb el pla de transformació. I bé, fins aquí doncs, el que volia compartir aquest matí amb tots i totes vosaltres. Quedo a la vostra disposició per qualsevol pregunta o comentari que hagi sorgit al fil de tot el que he anat comentant. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Sí que hi ha alguna pregunta. Una em sembla que l'has contestat mentre igual l'han fet abans, que era quins són els canals de denúncia de la Generalitat? Has parlat de la bústia ètica, no sé si n'hi ha uns altres. Sí, l'administració disposa de diferents, de la Generalitat disposa de diferents canals, un específic en l'àmbit de la contractació pública, que és el que m'he fet referència. Després també disposen altres en relació als treballadors de la Generalitat i també un més general sobre el compliment del Codi de Bon Govern. Perfecte. Aquesta segona és més concreta, no sé si la podràs contestar. Diu, un funcionari de carrera de categoria administratiu que no és de l'àmbit jurídic i és assignat com a secretari d'una mesa de contractació, si pot negar al·legant aquesta manca de coneixements jurídics? I després ens diuen, pot ser secretari de la mesa un funcionari interí? Efectivament, és una qüestió molt, molt concreta. Jo ara tampoc no voldria pronunciar-me sobre un aspecte tan concret. En qualsevol cas, el que portant tu, diguéssim, el que he anat comentant al llarg de la sessió, crec que és important garantir que tots aquells que participen
en un procediment de licitació, per tant, doncs, també el secretari d'una mesa ha de tenir el coneixement mínim adequat per poder dur a terme la seva funció i específicament doncs, per poder detectar els possibles conflictes d'interessos que puguin sorgir a la tramitació d'una licitació pública. I en aquest sentit doncs, és necessari garantir aquesta formació prèvia per poder desenvolupar adequadament aquesta funció. Podem fer una altra pregunta, perquè aquesta és molt operativa també. Diu, l'avaluació del risc s'hauria de fer de forma global o per projecte? Doncs jo ara no tinc en ment el tenor literal de l'ordre, però en qualsevol cas el que està clar és que cal dotar-se d'un mecanisme que en caràcter general i transversal permeti doncs, adoptar aquestes mesures antifrau, però en qualsevol cas aquestes mesures no són abstractes i generals, sinó que s'han d'aplicar en relació amb cadascun dels projectes que s'adopti per garantir que en cap d'ells concorre cap circumstància, cap irregularitat o cap situació que pugui entendre's que és un frau, un conflicte d'interessos, un cas de corrupció. L'última, però també és molt concreta. Bueno, sí, contestaré. Diu, la declaració d'absència d'interessos es podria fer una única vegada vinculada al projecte o tantes vegades com contractes s'han de gestionar? Sí, doncs no tinc aquí davant el tenor del text, però jo entenc que la mesura en què en cada licitació els licitadors seran diferents o poden ser diferents, doncs entenc que més enllà d'una declaració genèrica inicial, però després la concurrència de situacions específiques anirà variant procediment per procediment i per tant, doncs, lògicament l'anàlisi, més enllà del compromís, l'anàlisi s'ha de fer cas per cas. Diu, podrà formar part de la mesa de personal funcionari interino únicamente cuando no existan funcionarios de carrera suficientemente cualificados y así se acrediten en l'expediente. Per tant, estem contestant la pregunta anterior i és una resolució, la resolució 1403 de l'any 2019 del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals. D'acord? Si ho voleu buscar, ho tenim. Perfecte, doncs. Gràcies. Gràcies, Juli. Veig que no hi ha més preguntes, són les dues en punt, per tant acabem absolutament puntual. Agrair en nom de l'escola la presència dels dos ponents, agrair també doncs, a totes les persones que han estat fins ara amb nosaltres. Dir-vos un cop més que tant les presentacions com el vídeo de la jornada estaran a la vostra disposició d'aquí uns dies a la pàgina web de l'escola i fins la propera. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies.